Ens han demanat si es podia gravar la xerrada i això, llavors no sé si, si hi ha algú que no vulgui o li molesti o així, doncs no es gravaria, o si simplement si no vol sortir o així, doncs que es fiqui més cap al final i no sé el que vulgueu. No, hi ha com a dues coses, o sigui, el Ramon ha demanat per gravar la xerrada. Recordar-vos que tenim una fantàstica biblioteca a dalt, la Biblioteca La Pollanga, que si després voleu passar-vos i remenar llibres i agafar llibres que vulgueu, cap problema. I res, llavors perquè no se faci les mil, doncs comencem la xerrada de la presentació del llibre Vista la Terra, Vista l'Anarquia del Jordi Martí, que ja el coneixeu, per tant no cal presentar gaire cosa. I bé, suposo que presentarà una miqueta el llibre i després el més interessant, com sempre, serà el posterior debat i que amb aquests dies que estem vivint ara, doncs segur que és interessant totes les opinions i els debats. Doncs bé, vam començar, intentaré una mica així a saco amb dades, perquè, bueno, per situar-ho més o menys, però després jo coincideixo absolutament que allò més interessant és que parli de tothom i que debatem. Però això, tot i que sigui un volum, són dos llibres. El primer llibre, tot el llibre es diu Visca la Terra, Visca l'Anarquia, però el primer llibre dels dos és un llibre que es diu concretament, això és un títol tan llarg que si no el llegeixo, diu Per la independència dels països catalans, la mida humana en guerra, si més no moral contra l'Estat. Són un munt de cites alhora i per tant no volen dir pràcticament res. Però això és una part teòrica, i ara explicaré què vol dir teòrica en aquest cas, que durarà fins a la pàgina 125-126, bueno, el llibre té 380 pàgines, però a partir d'aquesta pàgina fins al final hi ha la segona part que es diu Un anarquista a la cor del rei procés. Aquests són textos periodístics, per dir-ho així, publicats del 2005 fins al 2017 amb diversos mitjans, però que no és una antologia, diguéssim, feta de tot el que he publicat i això, que de fet no seria així, sinó que el que intenta és fer unes línies, diguéssim, de pensament i de pràctica que s'estenen per diversos espais de l'àmbit llibertari i independentista des del 2005 fins al 2017. Vaig a la primera part, però abans de la primera part vaig a la portada, perquè sempre jo crec que s'ha de dir, perquè la portada no l'he fet jo, la portada l'ha fet la Nerea Borrell, que és una dissenyadora de portades de discos de pop, i té la intenció precisament que sigui així, perquè cada vegada que... Bueno, les portades dels llibres independentistes són patètiques. Les portades dels llibres anarquistes també. I més que patètiques, el que són absolutament repetitives, no? És a dir, jo, si agafes un llibre del 79 amb una antologia de textos de Kropotkin, té la mateixa portada que una del 2017, com si no hagués passat res entremig. I bàsicament apareixen imatges de força, imatges absolutament masculinitzades de resistència i de violència, o bé símbols d'aquests, diguéssim, patrimonials, que s'estan convertint en símbols patrimonials d'allò. Per tant, intentant escapar d'això, la Nerea va anar a proposar de fer la portada i la va fent, i té importància que sigui així perquè si no, doncs haguéssim caigut amb això, perquè sempre acabem caient dintre el mateix. O imatges del segle XIX, que també queden molt bé, però que acaben sent això. El llibre té quatre pròlegs, i no és d'allò cap tonteria per tal de fer que molta gent escrigui pròlegs, sinó perquè respon precisament a quatre línies polítiques, utilitzant les paraules que utilitzo sempre en de tots els àmbits. L'anarquisme, tot i que Gerard Jacques va escriure un fullet del 79 que deia que l'anarquisme no és cap ideologia, és una ideologia i unes pràctiques, unes ideologies i unes pràctiques, i per tant és una forma de fer política també. No una política representativa, que també en parlarem després si voleu, perquè també hi ha textos sobre aquest tema, però sí una forma de fer política, és a dir, d'incidir en la realitat per transformar-la. Els quatre pròlegs són, no sé en quin ordre estan, però bé, hi ha un del Jaume Pasqual, que és una persona que ara potser és bastant desconegut aquí, però que és un anarquista basc que als 80 va escriure uns textos dintre d'Egin, quan Egin encara no era absolutament allò el diari de l'esquerra abertzale, sinó que era un diari
dels moviments socials i de l'esquerra Berchale, i ell feia una columna que es deia Anarquerria, i va exposar una sèrie de coses que estaven passant al País Basc en aquell moment, que han passat aquí també en diversos moments, sobretot molt, molt recents, i va recollir tots aquests articles dintre d'un llibre que es deia Anarquerria, que és, que bàsicament és una afirmació que aquí als Països Catalans va tindre un mirall. La seva afirmació era: no cal ser estatista per ser independentista, no cal ser marxista per ser independentista. Moltes de les experiències llibertàries basques que s'estan donant ara, en aquest mateix moment, és a dir, els 80, participen d'aquests àmbits que potser algú ho veurà separats, però jo els veig absolutament connectats i que formen part, en bona part, del mateix. Sobretot en la pràctica, no tant en les teories, però sí en les pràctiques. Pues Jacob Pascual fa el primer pròleg. Aquí, als Països Catalans, va haver el reflex d'això en un llibre que es diu Anarquisme i la Identitat Nacional, que va publicar en aquell moment la editorial El Llamp, ha estat publicat fa uns 6 anys o 7 en una editorial de Barcelona, que es va publicar Virus Editorial i la Ciutat Invisible, junt amb el col·lectiu Negres Tempestes, però no està signada l'edició, però bé, se pot trobar tot arreu, se pot descarregar en versió en castellà en PDF, que està penjada a internet, i són les mateixes reflexions que es donaven al País Basc en aquell moment, la Comissió del 80, aquí una mica de començar el 80, dintre de l'àmbit dels Països Catalans. Hi ha un segon pròleg que és de la Núria Comerma, que és una persona vinculada als moviments autònoms de Barcelona, al voltant d'allò que va passar el 2001 en l'anticapitalisme, que després va continuar dintre del 15M, i que també fa una part del seu pròleg, des d'un àmbit més autònom i llibertari més proper aquí. Hi ha un text del Vidal Aragonés, que és un marxista revolucionari, si voleu dir-li així, de Cornellà, i que, bueno, és advocat, entre altres coses, és advocat dels estibadors a nivell de tot l'Estat, amb les últimes que hi ha hagut, és sindicalista, tot i que no està dintre de cap organització sindical de les que coneixem, i treballa amb moltes d'elles. I finalment hi ha un pròleg de l'Anna Gabriel, que fa la seva posició davant precisament de la seva militància més llibertària, abans de ser cara pública de la CUP, i més, diguéssim, d'organització a posteriori, és a dir, a la contemporaneïtat. La primera part del llibre és una cosa que a mi em sembla és una mica pesat, diguéssim, per part meva, voler explicar aquell llibre aquí, perquè aquell llibre l'hem discutit aquí un munt de vegades, és a dir, moltes vegades que hem fet assemblees o debats, o les xerrades del Raimundo Viejo, aquelles jornades que feien anarquisme i la llibertat nacional, que muntàvem amb aquella cosa que es deia Cap de Trons, que no era ben bé res, però que fèiem jornades, doncs tot això ja ho hem discutit moltes vegades. També és veritat que fa molt temps que, com a mínim, jo no he participat, diguéssim, dels debats que s'han donat aquí, però tot això és conseqüència, en bona part, de tots aquests debats. Tota aquesta primera part parteix, diguéssim, d'un text que es diu Una visió del nacionalisme i d'allò nacional, que primer impugna l'afirmació aquesta que fa molta part del moviment llibertari, que diu que no hi ha nacions, no? I ho impugna, és una mica, sé que volen fer-ho així, si voleu, però impugna a partir de converses reals tingudes amb moltíssima gent de l'àmbit anarcosindicalista, sobretot de la CGT, evidentment, però amb bars i els restaurants, i amb aquesta mateixa sala amb altra gent. Ningú s'ha citat amb el seu nom, evidentment, però sí que surten afirmacions de debats que hem tingut i que són del tipus. La nació no existeix, no cal que discutim res sobre el tema nacional, la nació no existeix i no sé què més, i bueno, pues arriba algú que és francès, no? O arriba algú que és anglès, o arriba algú que és alemany, o arriba algú que és no sé què més. Desgraciadament, no hem tingut mai ningú occità, perquè Occitània no té estat. O anem de vacances al nord, no? Anem de vacances al nord de Tarragona, el País Basc no hi és. Dintre d'una nació que es diu Espanya, sí que hi ha un nord, que vol dir País Basc. Doncs la construcció de l'espai territorial a partir de la nació de l'Estat arriba a la seva màxima expressió quan qui lluita contra l'Estat
no és que assumeixi el marc nacional de l'Estat, sinó que és l'únic marc possible, i posar en dubte aquest marc fa anomenar la resta de gent nacionalistes. És una expressió, diguéssim, del nacionalisme, un nacionalisme banal que apareix moltíssimes vegades citat Michel Billig, sobretot pel llibre aquest del nacionalisme banal, i la seva aplicació dintre en bona part del moviment llibertari. Des de... una anècdota que surt aquí, no sé quina pàgina, però que és un dia a la CGT de Catalunya van arribar unes caixes de cartells on posava Huelga General para la Regional Catalana. La CGT, com sabeu, és una escissió de la CNT, però al cap d'algunes persones de la CGT continua venir una estructura que no tenia res a veure amb la nació de l'Estat. Quan es parlava de nació des del món llibertari que va crear la CNT, estava parlant, que és la mare d'això, no? S'estava parlant d'una nació que era un espai geogràfic. Això és Elisa Reclí, que és un geògraf anarquista del 19, el que va situar va ser uns espais geogràfics, un espai geogràfic concret que era, diguéssim, la nació. I quan es va crear la CNT, aquest nacional que hi ha al mig, volia dir això, és un espai geogràfic. Però clar, el 2017, bueno, aquest text no és del 2017, és de començament del 2000, 2006, 2007, jo estic absolutament convençut que el 95 o 99% de la militància de la CGT, no cal parlar d'altres organitzacions, que és l'organització on estic jo, quan està parlant de nacional i de regional, està parlant d'estat i de comunitat autònoma. A la qual cosa, aquelles persones que estan situades dintre de l'àmbit llibertari i per tant volen acabar destruint l'Estat, assumeixen absolutament l'espai de l'Estat, que és l'última forma que té l'Estat de colonitzar els caps, tal com explica Billig al seu llibre, perquè quan aconsegueix que aquells que volen destruir l'Estat assumeixin de la destrucció precisament el marc de l'Estat, aleshores el nacionalisme d'Estat arriba a la màxima expressió. A partir d'això, doncs, jo penso... Això estic fent una reducció allò molt d'allò, perquè després debatem sobre tot això, perquè hi ha moltíssimes teoritzacions al voltant d'això. Però amb aquesta part que acabo d'explicar, i també estic parlant més que res de l'àmbit llibertari, igual que quan estic dintre d'un casal independentista, parlo més de l'àmbit independentista, perquè em sembla que és important que el debat se produeixi dintre l'àmbit on estem. Perquè ara podria fer una presentació de llibre parlant només de la part independentista, doncs jo em quedaria molt content, perquè la part independentista també rep, evidentment. És un llibre de crítica tant a tot allò que m'ha envoltat, però a tot allò que jo també sóc, perquè si no seria absurd, és a dir, seria com dir que bé que estem i aplaudim-nos tots que som perfectes i tal, no? Per tant, el que s'inclou dins d'aquesta part és tota una teorització a partir d'aquesta negació de que és mentida que no hi hagi nacions, perquè la pràctica mateixa llibertària de forma absoluta acaba evidenciant que sí que n'hi ha. Però després hi ha el segon, quines nacions? És a dir, assumir que existeixin nacions vol dir assumir les nacions de la burgesia o les nacions que construeix l'Estat? El llibre radicalment diu que no. I ja que no assumim aquestes nacions, quines assumim? Pues una proposta de nació, aquesta és una proposta, és una proposta des de l'àmbit llibertari, i no des dels àmbits tots llibertaris, sinó des del meu concret. Ho dic perquè ningú, que pensi que sumar això, se portaveu de res. Però penso que és importantíssim que el debat aquest se produeixi, perquè si no, l'únic discurs que hi ha és el discurs precisament que crea la burgesia i l'Estat. I aquest discurs és un discurs que, tal com s'ha vist durant, des del 1870 fins avui mateix, acaba colonitzant no ja el discurs, sinó les pràctiques de tota l'esquerra anticapitalista i també de tot el moviment llibertari a nivell general. Hi ha una proposta de nació, una proposta que és una proposta que parteix dels principis llibertaris bàsics, és a dir, de la lliure federació, però la lliure federació no vol dir la lliure federació de les comunitats autònomes o dels espais, no sé què, parla de la lliure federació absoluta. I de que, evidentment, com que hi ha nacions, dintre d'un mateix espai poden conviure diverses nacions. És a dir, a Tarragona existe... Vaig a un altre lloc, perquè Tarragona... m'ho semblava massa... Torné a Tarragona després. Els Països Catalans, que és l'espai nacional que jo defenso, però no com a espai impositiu, sinó com a espai nacional meu particular, dintre dels Països Catalans, existeix una nació espanyola, està més clar que l'aigua. Perquè hi ha un munt de nacionalistes espanyols, alguns que ho afirmen i altres que ho neguen, però que s'hi comporten com a tals, i per tant existeix una nació espanyola. Existeix una nació andorrana, està claríssim, perquè hi ha gent que és andorrana i punto final i s'ha acabat el tema.
i jo no negaré que qui vulgui sigui Andorra. Existeix una nació valenciana, perquè dintre del País Valencià hi ha gent, i m'importa una merda que sigui de dretes o d'esquerres, que s'autodomina com a si mateixa valenciana, del Regne de València i d'on li doni la gana. Existeix una nació que no s'anomena d'enlloc, però funciona com a moltes d'aquestes coses que he anomenat ara. Existeix una nació catalana que de països catalans és molt minoritària. Existeix una nació principatina, que li diuen catalana, que és aquesta que se dona dintre l'espai on estem. Existeix una nació alacantina, tot i que molt petitona, que nega que sigui valenciana i que funciona dintre d'aquest àmbit. Existeix una nació gitana, que algú dirà, això és una identitat. Bé, doncs hi ha alguns gitanos que pensen que formen part d'una nació que no té un espai geogràfic concret, ni fronteres, i que es belluga arreu d'allò. Les declaracions dels congressos nacionals gitanos expliquen això, i tot i que aquí a Tarragona, per exemple, no sigui majoritària aquesta nació, entre els gitanos hi ha gitanos que viuen als Països Catalans que defensen que formen part d'una nació gitana que no té mapa. Per tant, totes les nacions no tenen per què tenir mapa. L'important és que dintre de cada un dels àmbits tothom se senti còmode i que la construcció social que es faci sigui absolutament inclusiva en cada una d'aquestes nacions. I jo crec que és urgent que des del món llibertari s'assumeixi algun tipus de proposta, perquè si no, la proposta està clar que es fa des de fora, i la proposta que es fa des de fora acostuma a ser, doncs, una proposta que no és massa incloent. Tot i que també hem de comparar coses i hem de veure-la dintre de cada un dels àmbits, i està claríssim que hi ha àmbits que són més inclusius que no pas altres. Però això és una part, diguéssim, de teorització. La teorització d'aquesta nació, per mi, parteix del no, de la negació. I aquesta negació és importantíssima per després construir, diguéssim, les propostes d'aquestes que he dit d'afirmació. És un no que, a més, se construeix dintre l'àmbit que jo assumeixo com a propi, de la negació precisament del poder, no d'ara, sinó durant moltíssim temps, i a partir d'experiències autogestionàries, a partir de moltíssimes coses que formen part precisament de la construcció d'aquesta nació. Us he fotut un rotllo com d'aquí allà, però intentaré anar ràpid perquè penso que la part important també és la part així més de debat. Dintre d'aquesta primera part també hi ha una explicació, per exemple, de coses molt concretes, és a dir, de com se va estructurar l'ESCUP com a una part de municipalisme propositiu que tenia, en bona part, una proposta completament emancipadora des del municipi. I amb això lligaven amb molta part del que havia sigut una tradició més libertària que no pas autoritària. I això és així de clar. No hi ha tradició municipalista dintre de l'esquerra autoritària a l'estat espanyol ni als Països Catalans. Si busques algun antecedent, està clar que no n'hi ha cap altre que la banda llibertària. Quan parlo de llibertària no parlo del Movimiento Libertario, en majúscula, d'organització, sinó que parlo a nivell general dels moviments llibertaris, les persones que se senten llibertàries, aquells que han participat dintre de les llibertàries. Ho dic així perquè, per exemple, Mujeres Libres no estaria inclosa dintre d'això del Movimiento Libertario. Com sabeu, van ser escoles sempre que van poder per part de les organitzacions mascles alfa, com eren la CNT, Juventudes Libertàries i etc. Tot i que al final, evidentment, a la restitució històrica sempre es parla que el gran antecedent, no cal mirar més que l'exemple de Federica Montseny, que no va arribar mai d'aquesta organització, que ella deia que era una organització que no tenia per què perquè funcionar com a tal dintre de l'ML en majúscula. I després apareix, evidentment, una anàlisi que jo crec que és una cosa que hauríem de fer moltíssima més gent i que és una cosa que jo trobo a faltar, té la participació de molta gent dintre de la institució i el que ha comportat això. Perquè la mentida aquesta de que la participació de la institució ha fet que s'adonessin els carrers, doncs estaria bé com a mínim matisar-la i entendre què és el que ha suposat tot això. Ha suposat moltíssimes coses negatives, però s'han d'explicar des de la racionalitat, no des de la frase que tenim preparada abans que ningú des del moviment llibertari decidís participar a les institucions. Perquè si ho analitzem des d'aquest punt de vista, no estem analitzant res. Estem tornant a aplicar dogmes a una cosa que ha passat, que està passant, i que d'alguna manera necessita algun tipus d'explicació. Hi ha un text molt dur sobre aquest tema, que s'inclou, a més, dintre d'un llibre del Raúl Civecci, que no sé com se diu ara, però que el Jani el coneix, com se diu el llibre aquest. Canviar el mundo desde arriba.
Canviar el mundo des de arriba, que és una crítica precisament amb això. Jo crec que jo és l'únic text que conec, que és un text a més múltiple, moltíssims textos diferents, on hi ha precisament tot un debat al voltant d'això, que és un debat que és super necessari, però que jo crec que s'ha fet d'una forma, bueno, no s'ha fet, s'han redit tòpics. Hi ha un text últim amb un libre pensamiento, que és la revista teòrica de la CGT, que es dedica a analitzar la CUP al govern de Berga, que jo crec que qui l'ha fet és que és la, diguéssim, la ridiculització màxima del pensament, perquè és un text que sense que hagués passat res ja es podia escriure. És un text que surt un munt de tòpics un darrere l'altre i quan s'acaben tots els tòpics se diu, per això no s'ha dit per a res. Segurament no s'ha dit per a res, però s'ha de parlar a partir de la realitat i no a partir de precisament de repetir tòpics i tòpics. Tanco ja molt ràpid perquè si no, ara sí. La segona part del llibre és un anarquista a la cort del rei procés i és un recorregut del 2005 fins al 2017 amb això que se va anomenar el procés i que es va acabar ara fa una setmana. I per tant el llibre, diguéssim, s'acaba allà, no hi ha la part final. Tot i que sí que el que em va agradar moltíssim del llibre és que quan tornava a llegir articles del 2005, 2006, 2007 i descartava uns i posava els altres, s'anaven dient unes coses que al moment que vaig fer el descarte no es donaven i que ara s'han acabat donant. També hi ha una disminució del discurs patètica per part meva, i que jo crec que és important també d'assenyalar, perquè els textos de 2005 tenen una potència, doncs això, considerable, i els textos del 2014 o del 2015 no la tenen. Són textos de conjuntura i poca cosa més. Per tant, també jo crec que és interessant veure això. Jo crec que hauria d'haver molts llibres com aquest, no per no meus, sinó d'altra gent, que precisament posessin en dubte, matisessin, entressin al debat amb això que tenim al davant. Perquè, i ara sí que acabo, teníem l'oportunitat de debatre-ho tot abans de que passés. Jo crec que és importantíssim que diumenge passat estiguéssim moltíssima gent als col·legis, de pensar als col·legis. És aquesta frase que és una cutrada però que és veritat, no? Això aconseguir que els anarquistes defensessin les urnes i els burgesos sortissin al carrer, doncs això ha passat. I estaria bé que ho expliquéssim des de fora del tòpic, perquè si el que fem per intentar explicar això torna a ser caure dintre del tòpic, doncs ens quedarem enganxats dintre del tòpic i no entendrem res. Jo crec que el que hem viscut hagués merescut un debat previ per arribar-hi, perquè bueno, jo pensava que arribaríem i estàvem arribant-hi, i el que tenim ara aquí al mig doncs ha sigut una cosa que ens hem trobat aquí. Com era de preveure, hem acabat acceptant totes les coses que aquells que l'estàvem preparant doncs han posat damunt la taula, totes o moltíssimes d'elles, i precisament això no s'ha acabat. I com que no s'ha acabat, jo crec que és importantíssim que hi hagi algun tipus de reflexió per tal de que la participació no torni a ser feta precisament des del pensament del poder, des del pensament directament de la burgesia, que l'únic que espera és que aquest procés... Per això només depèn de si hi som, com hi som, què fem quan hi som, i si som capaces també de, evidentment, quan la cosa no serveixi per a res, doncs dir aquí s'ho quedeu i ja s'apanyareu. O bé, aquí som i anem a fer-ho tal com volem. I acabat. I ara jo crec que és... Bueno, jo m'aparto, perquè així la cadira m'ha quedat d'allò, i a mi no m'agradaria tampoc fer de moderador. Moderador no cal moderar res, però vull dir... Perquè no sempre que... Jo volia comentar una cosa, que és el primer. Vale, al començament de tot, parla de les nacions, no? Clar, potser ens hauríem de posar d'acord en què vol dir una nació i què és, no? Perquè, per exemple, has dit molt penya d'Alacant, penya d'aquí, penya d'allà. Jo penso, hòstia, els menorquins són menorquins, deixa'ls córrer, saps? Però per mi és un poble, no és una nació. I són menorquins, no els parles ni... O sigui, no, parlen menorquí, no parlen ni català, ni mallorquí, ni vicent, i més te diré, parlen el que parlen els Mercadal, el que parlen les Ferreries, si anem buscant, no? Doncs pues potser hauríem de començar, perquè costa molt acceptar, o sigui, costa acceptar la... Com dir-lo, hòsties?
Jo entenc perfectament les similituds, no? Vull dir, parlar en una llengua que és comú, parlar... Això potser sí que pots entendre que pugui ser una nació, però, clar, hi ha molta penya que parla una llengua que s'entén. Perquè jo soc un menorquí, la meva filla sí que ho és, per exemple, però jo no ho soc. Jo soc d'aquí, de Cambrils. A partir d'aquí jo parlo català, no? I, clar, quan jo vaig allà, és molt poca gent accepta que diguis que parles català. Parles menorquí, m'explico. Es parla menorquí. Dius, vale, és un català, la vostra. Com els caberos o com los de Girona, cadascú té el seu accent, no? Però vull dir que potser hauríem de començar una mica... perquè jo tinc molt confós, saps? Que és un, per mi és un poble, no és una nació. A mi la nació, és que no ho sé. Saps què és una nació? Els pobles sí, són gent que s'agrupa i que ja siguin nòmades o sedentaris, fan això, fan l'altre, no? Són pobles. Que després parlen la llengua en comú? Bueno, això vol dir que sigui una nació. Perquè que jo parli la mateixa llengua que tu, vol dir que sigui la teva nació, sóc el meu, jo sóc un poble, saps? Que em puc ajuntar amb tu amb la fraternitat de fer, de col·laborar per un bé comú, està clar, no? Però, clar, doncs hauríem de començar a, no sé, per començar a entendre'ns què vol dir això, no? Perquè no ho sé, no ho sé, això és la meva dubte. Si algú pot agrair, guai, i si no... Jo vull fer una separació. Jo he utilitzat aquest criteri lingüístic i de lluita popular i de decisió des de baix per fer la meva proposta per a mi. Sí, exacte. Vale. Sí que difereixo d'una cosa. O sigui, tu li pots dir mallorquí, li pots dir menorquí, li pots dir el que vulguis. O sigui, en Menorca i X parla el mateix i el 1909 a Cambrils, per exemple, no es parlava català. Perquè l'únic atles lingüístic que hi ha, que és un atles lingüístic d'un senyor que es deia mossèn Griera, que es va passar anant poble per poble i anava preguntant, tu què parles? I el català només es parlava a Barcelona i Girona. Però et parlo com a filòleg, o sigui, a Girona, a Alacant i a Menorca se parla el mateix, no, la mateixa llengua sí, perquè té... Però és el mateix, jo penso com tu, però català, però vull dir la gent d'allà. No, no, però és que no cal utilitzar el criteri lingüístic aquest que he utilitzat jo per a mi, per tal de parlar d'uns altres. Si a Menorca la gent diu que és menorquina, jo no els diré que no ho siguin. Ja... No, però jo no dic això, jo dic quina diferència hi ha entre nació o poble. Perquè per mi una cosa és un poble i jo no acabo de veure una nació en cap costo del món. Veig pobles que ara tothom està unit perquè es pot, vale, potser fa 500 anys no ho estava. I fa 10.000 a saber, saps? A partir d'aquí d'això, vull dir... No ho sé, perquè jo nació no veig a cap costa cap nació, jo veig pobles, saps? Després tindran cultures més semblants, més diferents, però són pobles. Llavors m'agradaria veure, per tu o per algú d'aquí, quina, no sé, una idea, no? Però jo entendre que potser, hòstia, potser té raó, potser una nació és això, però jo no veig les nacions. No, són algo que, crec que és un concepte que potser hauríem de treure, saps? No sé, o perquè jo sento que hi ha pobles humans, no?, que s'ajunten, en grups, pobles, tribus, aldees, saps? Jo què sé, no ho sé. És una idea. Si algú me pot expressar o que me digui, mira, jo entenc la nació com això, doncs guai, perquè podem debatir, saps? O podem parlar. Perdona, si us sembla, agafo jo... paraules, val? I intentaré moderar si algú se n'ha. Jo repetiria una cosa que no és meva, que surt en el llibre, que és, hi ha un model que és un model assumit absolutament per tothom, tu dius, tu només veus pobles, jo també, però en les nacions és molt pitjor que allò de les bruixes gallegues, perquè hi sona tan absolutament que, bueno, ara direm aquí que no hi són i quan sortirem direm, ha vingut no sé qui d'Itàlia, bueno, ha digut vindre d'Itàlia, de tota Itàlia ha vingut no sé qui, no. O sigui, els conceptes geogràfics corresponen a una creació d'un espai geogràfic construït per un estat. I això, ara podem negar-ho mil vegades, però quan sortim d'aquí i tornem a parlar de forma normal, doncs passarem a dir això. En aquesta mateixa sala, el Raimundo Viejo, que ara és parlamentari de Podemos a Madrid, però que doncs, abans no ho era, va fer una xerrada sobre nació, entre aquestes jornades que he dit abans, i va fer una definició de nació molt interessant, perquè el nostre concepte
popularitzat de nació deriva d'aquests estats que van construir el concepte de nació i nacionalisme al XIX, al voltant de la llengua, els valors comuns, la història medieval comuna, etc, etc. No? Alemanya, Itàlia com a màxims exemples dintre Europa, França com a màxima expressió de portar a l'últim extrem, l'estat espanyol, Espanya també amb un intent que va fracassar tal com se veu, i Catalunya, de la mateixa manera, unificació del passat medieval, llengua comuna amb espai comú, adhesió a les institucions, etc. Ell va dir que aquesta construcció s'havia de destruir, però destruir proposava una altra, que era, eren de natio aquells esclaus que al port d'Hòstia de Roma passaven a no dependre d'un amo. Ell deia que el naixement del concepte per ell era, s'ho va inventar ell, això, és a dir, serien de natio aquestes persones, però vull dir, aquesta genealogia de la paraula la proposava com una genealogia que fos alliberadora. Perquè constatava el mateix, deia, de nacions n'hi ha, jo les veig perquè tothom les expressa constantment, però estem expressant les mateixes nacions que la burguesia va acabar creant. Exemple clar, la AIT. No? Volem destruir les nacions a partir de l'internacionalisme i les úniques dues no-nacions que hi havia fa uns anys, avui les conec, però fa uns anys vol dir fa 5-6 anys, eren Irlanda, que realment ja va tindre estat, i Palestina. I tota la resta de membres de l'AIT eren representants d'estats. Doncs això jo crec que s'ha de fer pensar una mica, perquè si la AIT estava... Bueno, hi ha estats i més coses, perquè si veiem al començament, tots eren homes, tots portaven barba, tots eren maçons, és a dir, que l'internacionalisme, el món, tal com entenem, va néixer a partir d'un grup concret d'individus mascles que se relacionaven entre ells a partir d'activitats secretes i que tenien una cultura important, que en aquell moment, bàsicament, estava al voltant d'una classe concreta, tot i que la volien destruir. No? I eren representants. Venia un paio que era el representant francès, un paio que havia nascut al voltant de París, i així es diu, a l'AIT va participar França, Bèlgica, no sé què, el primer representant espanyol va ser com se diu, Santillano, no sé què, aquest home que va anar amb un nom fals, representant espanyol, aquest home vivia a Barcelona i va anar a representar Espanya, ell sol va representar tot Espanya a l'AIT, i diu que a partir d'aquell any a l'AIT va haver representació espanyola. Aquestes coses jo crec que les hem de començar a matisar, perquè si precisament el màxim organisme que volia destruir el món dels estats està constituït per estats, o per gent que s'atreveix a la representació d'un estat, com fan els de l'Esquerra Marxilla sovint i molts independentistes catalans, doncs jo crec que això ho hem de revisar. No, no podem continuar naufragant damunt d'aquestes idees falses absolutament. I la proposta aquesta que feia el Raimundo Viejo continuava amb molts processos emancipatoris. Idea, si féssim una construcció alternativa a la nació de l'Estat, construiríem un fet nacional que no tindria res a veure amb precisament allò que és la nació com a tal, aquesta modificació del dedo. Però això és una proposta seva. Jo la cito aquí perquè crec que és interessant i és importantíssim que la fem. Però això no ha de ser una proposta, han de ser moltes, moltes, moltes propostes. Perquè davant hi ha la proposta de l'Estat, que està molt clar que és. Barcelona, deu ser el 2004-2005,
van passar, doncs això, 20 anys, que pràcticament aquest debat s'anava donant, perquè la CGT va tindre un debat d'aquests terribles, que es parlava d'acceptar el dret d'autodeterminació. Era molt bo, perquè la CNT que se'n va anar de la CNT, que va acabar constituint la CGT, ja l'havia tingut aquest debat. Però nosaltres vull dir, el grup de gent que van proposar el debat aquest, no ho sabíem. I la resta de la gent tampoc. Fins que el Xino va començar a desenrotllar i va trobar uns textos del Congrés de no sé on, que és aquest text que es me pareix, que on explica, o sigui, la CNT no oficial, sinó aquesta que va acabar fent la CGT, Congrés de València, o no sé com seria la cosa aquesta, va tindre aquest debat i va arribar amb una postura més o menys compartida que defensava l'autodeterminació, etc, etc, etc. Jo me'n recordo el debat aquest de la CGT. Bueno, tu igual hi eres també. Aquest debat va ser terrible, o sigui, va haver unes acusacions al mig d'una sala de gent cridant, allò dient que estàvem sonats i no sé què. Clar, és flipant, la mateixa CGT que ara ha convocat la vaga general en contra de la repressió, però també amb altres històries. I jo crec que això és important de veure. Des d'aquest llibre, Anarquisme i pobles, només passa un temps fins que surt Per canviar-ho tot, que encara que sigui el lema de la CUP, és un text, un llibre que recull textos que ha publicat Descontrol, em sembla. I poca cosa més hi ha. En canvi, jo he flipat ara, perquè la presentació d'aquest llibre, per exemple, l'he fet dintre dos àmbits d'aquests. I és divertidíssim això, eh? Us recomano, però molt, d'anar als dos àmbits. A l'àmbit independentista, o sigui, recordo tota la canya que vulguis, i en principi vull dir independentista i prou. I hi ha debat i tot això. Però a l'àmbit llibertari també. O sigui, perquè fa dues setmanes vam estar a les Corts amb una presentació del llibre, que també havia vingut de l'altre llibre, el Ricard de Vargas Olarón, però no va poder venir, i va haver un debat que va durar 3 hores. Bé, 2 hores 45 minuts. I va participar una multitud de gent que havia pel davant. I a més, hi havia moltes postures molt diferents. Però el que era superinteressant és veure... hi havia gent que deia... m'he passat 10 anys negant que aquest debat existia. I ara me trobo que el debat continua sense existir, però he de fer alguna cosa. I no sé què fer. I era fortíssim. Era una cosa... I era molt interessant el debat perquè hi havia també gent em sembla que era la CNT de Cornellà, ara igual m'equivoco, que va treure un folleto que és molt interessant de llegir, jo tinc radicalment en contra del que diu, que es diu Por el Iberismo, Por una Confederació Ibèrica de República, no sé com se diu. És un folleto que té color rosa i que hi ha un d'informació a dintre. Hi havia l'autor del folleto i va haver un debat superpotent. Però clar, veus, hòstia, això ho hem de debatre fa 10 anys. Hem estat negant això, aquest debat, i fins que ha fet, perquè després flipes, te'n vas a la CNT d'Olot i els debats d'allà són una cosa que jo ho trobava una mica flipant. O sigui, aquella gent són, bueno, són independentistes, així de clar. Però alhora... Però independentistes donant l'esquena al rest de pobles de la península ibèrica o no? Però clar... Ells parlen d'Olot i del món. És que això de la península ibèrica, i jo soc fraternal amb l'enemic de tothom, hem de fer xerrades sobre anarquisme nacional al País Basc, a Madrid, a la resta dels països catalans, evidentment, i jo a cap lloc he trobat ningú que digui és que m'ho esteu donant l'esquena, això és una visió des d'aquí. Des d'aquí, perquè a Madrid, per exemple, a dos o tres cases ocupades, no he fet xerrades sobre això, tota la gent que hi havia allà, que venia bàsicament d'autònom i anarquista, defensaven, o sigui, la independència de Catalunya. Ja no parlaven de nivell nacional, nació i no sé què més. És una... Quan veiem això que està passant i veiem que això és una possibilitat de trencament, no dic tothom, el 100% de la gent, però moltíssima gent està veient que, o sigui, que hi ha possibilitats de trencament i que les possibilitats de trencament són diverses, però hi ha una molt clara que està passant aquí. A veure, jo estava... El concepte que jo tinc de nació, tu i jo hem tingut molts debats, jo és que estic més construït des d'un indigenista, per exemple el tema de los zapatistas, i també d'una manera que ha afectat
el tema, diguem, el que és la lluita mapuche. Jo, per exemple, aquí, diguem, a Catalunya, als Països Catalans, i dic, encara que jo estic d'una manera integrat en la lluita lliurement, però sempre tinc aquesta manera d'interpretar les coses. Però ho comentava perquè em sortien dos reflexions que volia traslladar, que és la teva opinió. Una era, per exemple, com ho veus des de la teva reflexió, tot el que és el concepte de nació des del punt de vista indigenista. Jo sé que coneixes bastant bé el tema de los zapatistes, i el segon punt era d'una manera que fessis una reflexió, o que tingués una reflexió sobre la contradicció que té organitzacions com la CGT amb donar suport als zapatistes. Vull dir, hi ha un sector que CNT també critica molt el tema d'alliberament nacional, ho sabem, i llavors, i per una manera, donen suport a un moviment que justament és molt nacionalista, i que parla de no és el concepte construït, evidentment, des de la burgesia, és un concepte totalment diferent. He trencat bastant amb el que és el que s'ha portat com concepte de nació. I el tercer punt, no, i volia comentar una cosa, arran de el que tu explicaves dels debats que has tingut, que alguna vegada m'has comentat, a la resta de l'estat espanyol, pel tema aquest de nació, anarquisme, alliberament nacional. Per exemple, jo vaig tenir una experiència molt similar. Una vegada vaig fer una xerrada del tema de les putxes a Logroño, i va sortir el tema de concepte de nació, alliberament nacional, i em va sorprendre, vaig al·lucinar, vull dir, Logroño, que t'imagines que és el més... Ser local de la CNT, local de la CNT allà, i tothom era com que era partidari d'aquest concepte d'alliberament nacional, o de que un poble es pogués autodeterminar. I també va sortir el tema de Catalunya, vull dir, com nosaltres, estava una companya que és de Barcelona, que també que coincidia, que viatjava allà, i d'una manera tinc molt aquest debat, no? Vull dir, és propera, ella és anarquista, de pares anarquistes, vull dir que és una família així que fa molts anys que milita, i d'una manera també ha sigut sensible a aquest tema de lliberar. Potser no estava mai s'organitzant com l'esquerra independentista, estan més en àmbits ocupes, però que sí que ha tingut aquesta sensibilitat que potser a vegades en alguns espais. L'indigenisme com a tal, jo crec que és bàsic per canviar una mica el concepte sobre el tema nacional. Jo he flipat quan vaig conèixer tot el zapatisme. Els zapatistes tenen una cosa curiosa, que és una tendència total a la integració. Integració, diguéssim, de conceptes, de banderes, de... Una cosa que, per exemple, l'independentisme d'aquí, històric, no el de Convergència, sinó l'esquerra independentista, durant molt temps ha sigut allò completament contrari, no? És a dir, ara, per exemple, és una cosa molt curiosa que s'està donant ara i que jo penso que té molt a veure amb això. A Mèxic, els zapatistes agafaven i no negaven la bandera mexicana, que és una merda igual que totes les banderes, començant per la catalana i continuant per l'anarquista. Doncs ells no estaven d'allò, no estaven negant la bandera. Deien, si recordeu la marxa de la comandante en Ramon, sembla que es deia, una senyora així molt gran, que va agafar una bandereta petitona que tenia, que era de la Revolució Mexicana, i la va portar caminant, acompanyada d'altra gent, fins a ADF. Ells deien que la bandera que era tan gran que hi ha al mig del Zócalo, que és una cosa allò brutal, allò era la bandera indigna, perquè precisament l'havia posat un govern corrupte, que assassí i tot això. I clar, ells agafaven, i era curiós, no?, perquè estaven demanant un alliberament nacional que no passava ben bé ni al territori, ni en la bandera, ni en res d'allò. Aquí a Europa queda molt bé fotre la bandera aquesta negra amb l'estrella roja al mig, EZLN i tal. Però evidentment que a Chiapas això se veia, ara no ho sé, quan hi vaig estar jo sí, però no hi havia, diguéssim, un enfrontament amb la bandera de l'Estat. També perquè els zapatistes no venien d'una tradició política, diguéssim, d'anarquisme europeu. I això també és una d'aquestes coses que cal veure. A mi fa molta gràcia quan des del moviment llibertari s'hi diu
al Kurdistan, a la zona de Rojava, Efrén i tot això, allò no és anarquisme. Per què no és anarquisme? Està clar que és anarquisme. És anarquisme perquè ells se diuen anarquistes i estan intentant fer desaparèixer l'Estat i estan intentant-ho d'una forma que és diferent a la resta del món occidental. Però és que clar, és que el món occidental, precisament, la construcció de l'anarquisme és absolutament tancada. Tan tancada que passen desastres d'aquest tipus, com aquest que va passar a l'Estat francès, quan a la trobada d'anarquistes d'aquests, que es va produir fa 5 o 6 anys, van fer cap uns curs i arribant allà van dir: nosaltres venim a portar una comunicació a portar una comunicació en nom dels 6 milions d'anarquistes que viuen a Rojava. I tots els anarquistes europeus em van dir: oh, estan sonats com 6 milions d'anarquistes. Pues per què no? O sigui, som capaços de reivindicar que va haver una revolució anarquista el 36 aquí, i aquesta revolució anarquista no va ser creada per anarquistes purs. Va haver una revolució anarquista perquè es va dissoldre l'Estat, el poder de l'Estat, i després van passar moltíssimes altres coses. Que després, si us sembla, jo crec que és un punt importantíssim per reivindicar com des d'un punt de vista que ara diré. Pues aquesta gent està fent exactament això. Que ve d'una cultura autoritària? Està clar, igual que aquí a Europa, a veure si la gent com va néixer anarquista, ni molt menys. Clar que ve d'una cultura autoritària, políticament superautoritària, un pensament i una pràctica marxista-leninista, amb alguns casos fins i tot estalinista, i de mitificació de lo calen. Igual que aquí, quan feien les banderetes del Durruti. A veure, si mostrem una mica la son de les orelles, entenem que el món no és només Occident. Perquè clar, estem mirant el món i anomenant anarquisme només a allò que segueix unes certes normes d'un cert pensament de l'anarquisme. Per sort, els anarquismes són molt diversos i un d'ells és el municipalisme llibertari. I el municipalisme llibertari és allò que estan provant ells de fer allà. I tenen, jo crec que moltíssim valor precisament perquè ho estan tirant endavant. És una cosa completament diferent perquè parteix de fer la policia, per exemple. Que són temes que hauríem de debatre moltíssimes vegades. No hi havia policia aquí, a la revolució del 36. Clar que hi havia policia. Se n'anaven patrulles de control, eren policia. Eren policia. Triem-li tot el que vulguem darrere, però eren policia. I l'anarquisme, el 19, estava debatent sobre quin tipus de policia tindria fins a fer-la desaparèixer. Perquè el que volia era fer una revolució social absoluta. I per tant, sabia que hi havia un petit grup de gent que utilitzaria violència contra les altres persones. I se discutia això als centres obrers. Hi ha textos, ara sortirà el text dels textos teòrics del Llunes, que sortirà publicat a Descontrol. Llegiu-se'l. Allà estan discutint sobre quin tipus de policia muntarien els anarquistes quan d'allò. I diuen que hi ha de ser una policia creada per no professionals, per persones no armades, per gent que vagi sent rotatiu. Però que ha d'existir algun grup de gent que es posi davant de la gent que vulgui ferir els altres o provocar violència. No estic parlant ara aquí dels violents que anomena l'Estat ni res, sinó d'un petit grup de gent que existeix, perquè venim d'una societat tan autoritària que ha generat precisament que hi hagi moltes violències. Pues, a Efrén, a Rojava, avui, una gent que es diu anarquista, el que està fent és precisament això. Amb totes les contradiccions que hi hagi, però és una revolució anarquista. I el que s'ha produït aquí? El moment màxim d'independència de Catalunya de tota la seva història, del 9 de juliol fins al maig del 37, quan va haver servei d'ordre públic, relacions internacionals, sanitat, educació, exèrcit i tot allò que suposa un estat en mans d'una cosa que es deia Comitè de Milícies Antifeixistes. Si l'independentisme català no estigués construït des de la burgesia, no parlaria del 6 d'octubre, que és avui, per cert, en què va haver una nit que Catalunya diu que va ser independent, però no serà com va ser això, perquè va haver declaració, ningú va fer ni punyetero cas, i van poder ser tothom qui la va fer. Però el 19 de juliol sí que va haver una proclamació independentista. Independentista sense dir ningú independència, però es va fer de facto. Igual que el Consell d'Aragó va proclamar la independència sense fer proclamació, però ningú anava a demanar a una autoritat superior si hi havia de permetre l'avortament o no. Tot el contrari, l'avortament que es va començar a instaurar dintre de Catalunya com a possibilitat en cas
de que fos necessari, després es va estendre tot l'estat, però a partir d'una decisió que va prendre un govern anarquista. Jo sé que aquestes paraules són molt xoques, no? Perquè govern anarquista, policia anarquista, doncs sí, i això ha passat durant moltes vegades. El que passa és que, clar, és radicalment diferent a l'altra policia, radicalment diferent a l'altra forma d'organització social, però, no sé, plantegem-nos-ho, perquè, clar, diguem-ne d'altra manera, si voleu, no? Però escapem-nos. Però si ho analitzes des d'un punt de vista de ciència política, si algú està utilitzant la violència per tal de mantenir un ordre, encara que aquest ordre sigui revolucionari, i per tal de que n'hagi des d'allò, això és una policia. No, jo estic d'acord, de fet, crec que els anarquistes a vegades són molt dogmàtics. Si Proudhon, Bakunin o X persones diu això, nosaltres hem de complir. Hi ha un llibre molt interessant que es diu L'anarquia funciona, que penso que ho va presentar aquí, que precisament reivindica això, no? Que hi ha societats que no s'anomenen anarquistes, elles no s'anomenen, però que tenen pràctiques anarquistes. Aquest llibre hi ha un exemple molt concret que explica que hi ha una societat indígena, no sé si a Llatinoamèrica, em penso, que hi ha xamans, hi ha, que fan la funció del mossèn, no? Aquí, hi ha consells de savis, no? Que en principi representen o realitzen una funció de poder respecte a la societat. I que la gent va a aquelles persones a preguntar si el que han de fer està bé o no està bé, si ho poden fer, si no ho poden fer. Jo dic això simplement perquè penso que té una societat anarquista no és solament la que llegeix a Bakunin, sinó és la que se vol autonomenar anarquista o fins i tot que té pràctiques que no són autoritàries, no? Que no pel fet de... Perquè aquest és un exemple, el del llibre de l'anarquia funciona, que jo crec que posa exemples de societats que viuen sota un règim no autoritari i que no s'anomenen anarquistes, en principi. Jo estic d'acord amb el que tu dius, que de vegades, hòstia, ens capfiquem que l'anarquisme ha de ser això i fora d'això no existeix cap tipus de pràctica llibertària. Jo crec que s'han dit moltes coses, és complicat poder abarcar tant d'estima diferent, partit de les nacions, de l'ideologia anarquista, ser tota una barreja de tot, i bueno, qui més pot dir, millor. A veure, jo crec que el tema de la nació és molt complicat perquè no hi ha un marc teòric, o millor, hi ha un marc jurídic que uns estats decideixen de dir que és una nació. Després, a partir d'aquí, s'ha de dir que és un concepte molt modern, perquè abans de la Revolució Francesa no s'entenia així la nació. Tu has fet l'exemple que va parlar aquí Ramon Viejo de la nació del segle, de l'època romana. Vale. Però des d'allí a la Revolució Francesa van passar més de 1000 anys. I durant l'età mitjana no existia nació a part del cristianisme, que podia ser tot el món, tota l'Europa i part de l'Àsia, de l'Àsia més mitjana, o el poble. Vull dir, se barregen moltes coses. O, per exemple, la nació negra. Martin Luther King parla de nació negra, perquè té una afinitat cultural, ètnica, lingüística i també d'explotació que et permet parlar d'això. No sé, abans se parlava, se podia parlar de classe obrera com a comunitat, perquè perquè tenien afinitat antropològica i sociològica. Avui en dia, òbvio, nosaltres partim d'un context geogràfic i històric concret. Òbvio, ens movem en aquest context per diferents motius. Lingüístic, principalment. Perquè si jo vaig a Alemanya no sé comunicar, no sé moure. Afectius, perquè aquí hem nascut a un altre lloc, però tenim afinitat, carinyos a les persones, estimem el lloc, que és el que sigui. Però, e perché la nostra una base culturale è aquella. Io vengo da un gioco d'Italia, vale, mi può definire che tengo una parte della mia cultura italiana, però ora visco qui, sì che è influenzata dalla cultura catalana, mi può definire tranquillamente català, come sì che è influenzata da parte della letteratura e spagnola. E allora io che so? Io mi definisco come vuoi, e nessuno mi può dire res, ovviamente. Come io non andrei a dire a lui se è anarchista o meno.
cadascú se defineix com vol. Òbvio, nosaltres ens movem en un context. Jo crec que en aquell context hem de valorar i reflexionar sobre el moment que visquem. I si volem lluitar per una alliberació social, el que podríem parlar aquí, hem de valorar el context que visquem. Jo crec que nosaltres vam fer bé baixar al carrer. Estar al carrer, ara el diumenge o el dia de la vaga. Però hem de valorar també les conseqüències del que ha passat. Per exemple, ho parlàvem amb unes companyes d'aquí el dia de la vaga, i jo crec que els moviments d'alliberament social hem perdut terreny. Hem perdut l'espai d'autonomia, l'espai d'autonomia. Ha guanyat les institucions catalanes, el govern, els Mossos d'Esquadra, han guanyat poder, força. Han tingut la capacitat, en els darrers mesos, de recuperar tot el que havíem perdut fa 4 o 5 anys. El Mossos d'Esquadra ha aplaudit per la gent, Esther Quintana ningú se recorda, la plaça de Catalunya ningú se recorda, els governs més corrupt, més liberal, més corrupt de l'estat espanyol, ha aplaudit. Ha tingut la capacitat de recuperar, i no dic la gent que se quedava a casa, moviments socials, i he vist una cosa flipant, gent aplaudint els bombers perquè apagava el foc, quan apagava el foc del piquet que van fer. No se tractava d'enfrontar-nos amb ells, però tot això ens treu capacitat, autonomia en altres, recupera les institucions estatals, que no són per l'alliberament social. Jo no tinc por a mi no em preocupa que Catalunya se pugui trencar no territorialment, però trencar d'un estat. Ojalà demà declaressin la República Catalana. Però el problema és com es construeix tot això. En altres tant espai llibertari com en altres espais que volen un alliberament, no hem tingut la força de portar-lo endavant. No hem sigut nosaltres a marcar el pas. Perquè les institucions estatals d'aquí han sigut capaces d'expropiar-se de tot això. Jo volia fer també una acotació al que has dit. Moment, Marlen, perdona. Ah, perdó. Ja, Diego... No, però passa, perquè he canviat una mica el debat. Vale. L'Anna, doncs? Pues, bueno, jo volia contestar una mica també al Jani, però abans volia tornar una mica a recordar el 2011, que hi havia molta efervescència al carrer, a tot arreu, i com es va desvincular tot tipus de lluites, des de més socials a menys, de voler tallar la iugular al Mas d'un dia per l'altre, a considerar-lo l'heroi del Regne de Catalunya, no? I llavors es permet, per mi també ha sigut una cosa, no que, és que és això que deies abans, Jordi, dels matisos, no? Per mi no és que una part sí que ha contribuït a absorbir, però també és que s'ha desvinculat l'atenció. Abans l'atenció estava amb les retallades, amb la llei Mordassa, i llavors tota l'atenció durant de manera progressiva s'ha anat centrant cap a la independència, no? De Mas no es roba, Madrid no es roba. I això no sé si és només una institucionalització, sinó també un desviament a l'atenció de les problemàtiques, no? I llavors potser també està, no? Com a, jo crec que hi ha d'haver una crítica i també sempre una autocrítica, a no seguir recordant d'aquesta desvinculació, bueno, o d'aquesta desviació amb l'atenció de què és el que està passant, no? Tampoc tinc ara molta memòria, perquè tampoc he estat vivint aquí els darrers 2 anys, de si aquí als carrers hi ha hagut menys moviment, perquè hi ha persones, hi ha companyes que estan al Parlament, que estan als ajuntaments, d'això amb el número no ho sé. Yo voy a hablar como latinoamericana, como sudaca, chilena y mestiza como soy, ¿eh? Yo estoy flipando con todo el movimiento que hay, pero también me he sumado, me he dejado arrastrar por la marea, ¿no? Porque en mi conciencia, como me siento yo, anarquista, aunque no he leído a Bakunin, porque la primera vez que intenté leerlo, nada, no me entró, no pude. Pero así como yo apoyo los movimientos de liberación, de autodeterminación mapuche, amazigh, palestino, saharaui, como pueblo, nación,
que se conformen como les dé la gana, ¿sabes? Pero que se sientan libres en sí de poder tomar sus propias decisiones, sentí la necesidad de que tenía que salir a la calle. Y frente, cuando tú ves ese grado de violencia, cuando un pueblo quiere ejercer una voluntad, que puede venir, que todos dicen, no, que viene gestado de la burguesía y no sé qué y no sé cuánto. Puede haber venido gestado de la burguesía catalana, pero en algún momento caló fondo en lo que fue la sociedad catalana. Seamos inmigrantes o no, habremos nacido aquí, da igual, caló en la sociedad de alguna manera, ¿no? Y nos sentimos llamados a salir a la calle a defender algo tan básico como la democracia, el querer votar, ¿no? Pero yo alucino, ¿por qué? Porque yo vengo de una sociedad en donde hemos hecho resistencia pacífica, pero hasta el momento que te llega el primer porrazo. Cuando te llega la porra, pues ya no, ya no vale ya que tú sigas con la resistencia pacífica, ¿no? Tu deber como ser humano, es hacer valer tus derechos y defenderte frente a esa violencia. También he visto cómo hablan de la legalidad y la legalidad, y he visto también cómo se ha roto, como el propio gobierno, el Estado español ha roto su legalidad, ¿no? En todo esto, al ejercer la violencia para hacer valer una ley. En ese momento se rompe la legalidad y lo que se hace legítimo, lo que tiene legitimidad, es lo que está haciendo el pueblo y lo que proclama el pueblo. Pero también veo que los anarquistas tienen como muchas contradicciones, ¿no? Como que no logran tirarse a la piscina, no sé si acá ese concepto se usa, de arrojarse. Yo voy a hablar de mi experiencia, yo me tiré. Sin importarlo, sin cuestionarme lo que vendrá después, ¿no? Porque creo que lo primero es el pueblo, ¿no? La defensa de este, frente a un poder que sobrepasa al pueblo. Luego podrás ver cómo se va a ir gestando esto. Esta construcción de república, o como le quieran llamar, del pueblo catalán, ¿no? Pero también me di cuenta, por ejemplo, ¿cuándo fue lo de la huelga general? El martes. Vi un trabajo de ingeniería social tremenda. Estuvieron toda la semana hablando de pasividad, y enviando WhatsApp diciendo, cuidado con la gente que hace pintadas, con los que pegan carteles, los que vistan así, asá, porque eso, son gente infiltrada, que vienen a romper, bla, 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 bla. Crearon una psicosis tremenda. Y eso te da cuenta de cómo en sí, aquí hay organismos, hay poderes, porque el poder, los poderes pelean entre sí, ¿no? Están los poderes más progresistas, están los poderes más conservadores, y están los micropoderes, ¿no? Y entonces, esta pugna entre ellos recae en esta sociedad que comenzó a movilizarse, y fue evidente ese día de la huelga acá. Todos parecían zombies, las manos arriba y en silencio. Tú rompías el silencio, se te venía la jauría encima. Pegabas un cartel, te tiraban huevos, o te gritaban un poco menos que eras un fascista, ¿sabes? Y entonces, ahí uno cae en cómo un movimiento que el pueblo en un momento lo hizo suyo, o yo creo que desde que llegué a esta tierra hace 12 años he visto, siempre he oído, y bueno, y en Chile también lo veía, los catalanes que vivían allá, esta necesidad del concepto de tierra, ¿no? Pero no tierra como algo individual, que yo creo que el pueblo mapuche ha adherido a esta lucha del pueblo catalán, porque más o menos tienen como el mismo sentimiento, ¿no? De la posesión de tierra, pero no como algo individual, sino como algo colectivo, ¿no? Como que algo para todo aquel que vive acá, tiene que ser la tierra, y que la tierra genere productividad y beneficios para todos. Pero ese día de la huelga, eso quedó roto, o sea, se dio un trabajo de ingeniería tremenda, y cómo nuevamente estos poderes, estos micropoderes comenzaron a redirigir a esta masa. Y a mí me ha causado bastante decepción, porque veo que al final lo que yo temía a lo mejor va a ocurrir, ¿no? Que en algún momento puede producirse alguna traición para un pueblo al cual yo creo que en el momento fue manejado, al cual se le dijo que había que salir a la calle, y la gente se creyó porque lo sentía en su corazón, en su conciencia, que tenía que salir a la calle porque se sentía catalán, sentía el amor por esta tierra, como muchos de los que vivimos acá, y salimos a la calle,
Pero de pronto este poder se dio cuenta que ese poder en manos del pueblo no es bueno. Y ese día de la huelga lo redirigieron y hicieron toda una ingeniería social. Y yo quiero saber, desde tu punto de vista, ¿cómo retomamos, cómo recobramos los anarquistas en la calle nuevamente esa necesidad de hacer este movimiento propio y que no nos vuelvan a arrancar? Porque yo me temo que ya lo van a volver a secuestrar y van a volver a traicionar al pueblo, a ese pueblo que puso la cara, que puso el pecho, que recibió los golpes, el que quedó ensangrentado por defender una urna, algo que yo en mi puta vida hubiera defendido, porque en mi país nunca voté, ¿sabes? Pero salí, me mamé noches como muchos de nosotros, sin dormir y vigilando en la paranoia, que viene la Guardia Civil, que viene la Policía Nacional, me metí en la dinámica porque creía que era necesario defender eso. Pero hoy día creo que esos poderes lo están secuestrando nuevamente. No sé, ¿cómo podemos recobrar todo eso? Para que no se pierda, porque ha despertado algo. Eso es. Sí, igual que escucha. Jo crec que és la nostra volcà de començament. És que m'ha interessat molt la teva també, ara contesto, però la intervenció d'abans, jo crec que és, tornem després amb aquest, això d'estar gaudint, Jan i Jana, perquè jo crec que és de les coses que hem de debatre moltíssimes vegades. Com s'ha de fer? És que jo penso que no analitzo com fas tu, que va haver un dia que va ser tot nostre i el dia següent no teníem res, perquè mai no hem tingut res. Jo penso això. El que passa és que tenim un escenari de canvi. És que això no cal que ho digui jo, vull dir que ho sabeu a qualsevol moment. Davant d'un escenari de canvi es poden prendre dues determinacions, participar o no. Si participes per tal que el canvi sigui molt més profund, necessites dotar d'eines de canvi, d'acord? I aquí, o sigui, ja veu accions coordinades massives. D'acord, és així. Els canvis se produeixen, els canvis socials se produeixen a partir precisament de que aconsegueixis... O sigui, ara tenim al davant allò que passa en moments de la història concrets. O sigui, s'obre la paret i si mentre està oberta i poses una falca dintre i apretes fort, doncs pot ser que s'obri més. I és clar. Ara bé, està claríssim que aquí s'estan obrint la paret... Bueno, això és García Oliver però de dretes. És a dir... Qui descarrega els trens, els frens del tren de la història, ha de saber quins són els nous frens. I ells ho tenen claríssim, quins són els nous frens. És a dir, un cop passi això, està claríssim que tenen preparats els nous frens per tal de tornar a trobar-ho tot. I a més, amb la reconstrucció, no del discurs, sinó de tots aquells que formaven part precisament d'allò que estaven combatent, el que ha dit l'Anna, és que és així, ara repintats de bons. Perquè és així, els processos de canvi es produeixen per tots els costats. I el 2001 i el 2010 i el 2005 estàvem allò al carrer exigint això, però també tinguem en compte que no vam ser nosaltres qui va aconseguir que hi hagués precisament aquesta explosió del carrer. Això també, que a vegades sembla com si fóssim... O sigui, això mos ho han trobat fet, perquè la conjuntura econòmica va ser tan terrible que va comportar que la classe mitjana saltés al carrer. I això també ho hem d'analitzar-ho bé, perquè si no semblava com si haguéssim tingut un gran moviment i després l'haguéssim aplanat, no ha sigut així. O sigui, en aquell moment s'ha de tornar a produir el mateix que es produeix ara en un altre àmbit. I en aquell moment, doncs està clar que no va ser possible obrir més l'escletxa. Va acabar tancada per la institució. Uns van anar a la CUP, altres van anar a Podemos, però la resta de gent no va seguir, eh? O sigui, descompte tota la gent que està en aquestes organitzacions i no són els milers i centenars de milers de persones que hi havia al carrer. No fotem tampoc. I a més, traient aquesta gent tampoc hagués desaparegut el moviment si el moviment hagués set alguna cosa més. Però el moviment era poca cosa més, era una resposta. Ara bé, aquest moment no es va aprofitar. Ara torna a passar el mateix. Hi ha una altra escletxa al mig. O sigui, si en aquesta escletxa i aconseguim posar la falca i aconseguim apretar perquè peti, doncs aleshores hi haurà canvis socials. I aquests canvis socials poden ser qualsevol d'ells.
positius o negatius. Està clar que ells, i ells vull dir, doncs, PDeCAT, l'Esquerra Republicana, tot el seu voltant social... Estic parlant, però, només de les èlits, d'això, eh? Perquè jo me nego a dir una cosa que he dit moltes vegades, però me nego a dir perquè és mentida, penso. És a dir, tota la gent que està a l'ANC no és burgesa, ni vol... No, perquè si fos així no haguessin passat algunes coses que han passat. Hi ha molta gent que s'ha trobat que aquest és un moviment organitzat, que les èlits són així, està claríssim. Que els coordinadors territorials són així, està claríssim. Que els coordinadors locals són així, està claríssim. Però que el 100% de la gent que està dintre d'així, no, perquè hi ha moltíssima gent que no té res a veure precisament amb les èlits aquestes que hi ha dalt. Ara bé, ells tenen aquesta organització i la utilitzaran aquesta, l'altra i l'altra i l'altra. Però el forat al mig de la paret hi és. Dependrà dels moviments socials i de qui participi que aquest forat s'obri més o menys. I això és claríssim. Més que vol dir arribar a l'anarquia amb això? Doncs està clar que no, sembla. Està clar que no. Ara bé, mantenir o obrir més espais autònoms dels que hi havia abans que això es produís? Doncs sí que pot ser. Construir un model, parlo totes les lletres, un model carcerari que no tingui 15.000 persones tancades a la presó a Catalunya com passa avui, però això sí que és possible. No és que sigui l'hòstia això, però això és possible, perquè això és una construcció d'estat, i l'estat se construirà, si s'arriba a la república aquesta, d'una forma o d'una altra. Los que manen, el que ja els hi va bé. Però està clar que el tema ha d'estar en quan apretem i fins a on apretem. Jo penso que s'ha d'apretar al màxim absolut. Al màxim absolut. És a dir, si el 15M, tenim una experiència històrica recent, el 15M no va apretar al màxim absolut i la cosa hi va allargar, es va no sé què més i d'allò, i bueno, se va dissoldre tot com es va dissoldre. Però jo penso que el que tenim ara aquí al mig és, ha de necessitar una apretada fins al final amb totes les conseqüències que això vulgui tenir. I tenir clar que perdrem. Però que se vol perdre d'una forma o d'una altra. És a dir, amb 15.000 persones a les presons o amb 500. Amb una policia glorificada i amb unitats com la Brimo i el Zarro com a senyal d'identitat o amb una policia desmilitaritzada i sense aquestes unitats del d'allò. Avui guanya la primera opció, eh? Això està més clar que l'aigua. Entre una cosa i l'altra, i ja ho sé que això és molt reformista, però està clar que jo tinc ben clar que hi ha un costat i hi ha l'altre. I el dia que es constitueix la República Catalana, jo crec que la nostra obligació és continuar lluitant com han fet sempre contra la República Catalana. Sí? És a dir, això em sembla que està més clar que l'aigua. Ara, jo penso que la Constitució de la República Catalana ara és el principal problema que té l'estat espanyol i un dels principals problemes que té la Unió Europea avui. I evidentment que el pot solucionar fent així. Però de moment no ho ha fet. I no sé. Tornant una mica enrere, quan has començat al principi o com moltes a vegades quan parlem o així, sembla que això quan anomenem moviment llibertari, no? Només hi hagi com dues postures. L'estatista, l'estat espanyol me refereixo, o la que està 100% implicada amb aquest moviment que és molt recent, o penso que és molt recent, d'allò que s'ha anomenat procés o de, si vols, ho diem com de tancament amb Espanya per crear una república catalana, que això, no? I millorarem, o s'intentarà millorar el que es pugui. I com que el moviment llibertari, és veritat, dic moviment llibertari, no sé, per parlar d'una manera, vale? Perquè jo, la veritat, conec el que fem aquí i el que pots anar xerrant i així. Però que... I això, no? Com que només hi hagi aquests dos discursos, hi ha dins del moviment llibertari gent que té certes organitzacions que han tingut aquest posicionament de negar
certs processos així, és una visió, com deies al principi, no? Estadista, i unes altres doncs, que, per exemple, s'han involucrat 100% en aquest anomenat procés o el que sigui. Però també hem de pensar que això és algú, penso jo, molt recent. Està clar que el moviment llibertari o nosaltres mateixos hem posposat, perquè també, almenys nosaltres, sempre anem tard, no? Però hem posposat el debat, però pensem que aquest debat no existia l'any 2000. Era molt minoritari, que jo flipo en aquests 17 anys com no, ha crescut el moviment INDEPE, per dir-ho així, independentista o d'alliberament nacional, diguem com vulguem, tan ràpid, perquè bueno, jo recordo aquí Tarragona, que és, Tarragona també és com una cosa a parte, però que no era per res, no? I que pues, ha agafat els pixats del moviment libertari, però és que tampoc... el que vull dir és que hem adaptat, però també que és algo com molt recent, i bueno, jo soc del procés lents, també. Llavors, me sobta que dins això, no? Quan parlem d'aquest moviment llibertari, només hi hagi aquestes dues opcions. I no és veritat, amb totes les mancances que tenim les persones, o jo què sé, tenim les nostres idees, i hi ha molts matisos que dèiem abans, i que no siguin visibles com ho pot ser una certa organització o el que sigui, hi són. I fins ara no ha sigut, almenys jo parlo per mi, tampoc ha sigut prioritari. Però perquè tampoc existia aquest debat, des del 2011 podem dir, jo què sé. No vull dir que no existís abans, però que ha sigut així tan hegemònic, per dir-ho d'alguna manera, fa 4 dies. I que... A veure, és que m'ha escrit tot i després no... Que és això, que potser fins ara no ha sigut una prioritat perquè fins ara tampoc, o no... No ha sigut una prioritat simplement perquè no interessava el tema, no passa res, penso jo. I ara que estem vivint uns moments doncs, de trencament, de canvi i d'això, doncs bueno, et posiciones amb mil i una varietats, perquè l'altre dia, bueno, ja portem 2 dies, tenim uns debatillos, i som 4, i els 4 tenim idees completament diferents, no? O posicionaments completament diferents. I després, clar, tot això es barreja amb el que hem vist aquests dies. Està clar que és un moment de canvi, és un moment de trencament. Jo penso que a tots ens sembla bé trencar qualsevol opció que pugui trencar amb l'estat espanyol, des d'un 15M, que també me recordo les discussions que teníem del 15M i com ho veiem, que no sé què. No des d'una posició de que nosaltres som molts artistes i no sé què. No crec que fos així, simplement que bueno, doncs veies coses que no tenies o no t'agradaven o el que sigui, no? Igual que el que hem vist aquests dies, ens passa que, doncs això que explicàvem abans, no? Que com un procés que pot ser trencador, des de la nostra també incapacitat de... Incapacitat no me refereix, no vull flagelar, però és a dir, que som els que som o jo què sé, i la incapacitat, per exemple, en un piquet d'hòstia, agafar i dir, no, tio, no, ens plantem nosaltres allà i el convés m'ha dit el Jani, no, que apaga el foc, doncs no apaga el foc, no cal enfrentar-se a ell, doncs ja podem tornar a apagar. Això que venia de cara. Ah, sí, que això, no, que t'agradeix aquí una certa ràbia, no, de veure com ens manipulen, penso que tots, d'una manera o una altra, i que, com deia la Marlene, com sembla com això, no, que hi hagi ja com tota una estratègia ja feta a nivell des de no sé què o no sé qui per encauzar això, no? I bueno, ja està. Fa ràbia, no? Un moviment que pot ser trencador, i jo crec que es pot entendre, no? És a dir, crear un nou... Està bé de l'estat espanyol, però dedicar uns esforços per crear un nou estat que serà el mateix, tampoc es veu. Potser no he... Bé, no tenia ni idea. No? Que va ser... Perdó. Bé, una resposta ràpida que pot... És que a mi també crear un estat nou... És que ho veig lent, o sigui, abans hi ha molts passos. I les preguntes que ens haurien de fer, crec, abans que hi hagi un estat nou, algun catalanet aquí ho dirà, és
què farem quan hi hagin quatre vaixells al port? Ara hi ha un piolín, però què farem quan hi hagin quatre? Com ens... Que, no, de dir, ostres, el pròxim dia hem de parlar a l'assemblea. Què cony fem quan tinguem més policia del que hi ha ara al carrer? Com ens haurem de comportar? De, no sé, són de, com estan a casa aquests dies i he pensat de... Abans del nou estat hi haurà altres coses, així de veritat el dilluns comença l'episodi 1 de la dut, és a saber si passa. De veritat, vindrà més policia, què farem? I són les coses que hem de tenir de plantejar. Davant de... A veure, estava una mica... El debat ja ha sigut inevitable passar, diguem, a l'últim. Entrava en un tema més teòric i hem passat a parlar, jo què sé. Reflexionant una mica, veient una mica la perspectiva o l'experiència, per exemple, jo des del punt de vista com te cometes per definir-me com llibertari, com ho he viscut una mica tot el tema aquest d'aquests últims dies, el que més m'ha de sorprendre una mica va ser el de l'1 d'octubre. I després jo em vaig trobar que tot aquest procés era una cosa com molt organitzada, vull dir, d'alguna manera, jo tinc un vincle, en el meu poble no hi ha moviment social, l'únic que hi ha és l'ANC, afortunadament qui porta l'ANC és del sector sector anticapitalista, però que he trobat gent de tot, de poc, és un poble petit, consentiu, i no... I d'alguna manera ha quedat com un germen de moviments socials que potser després quan acabi tota aquesta moguda de gent jove que començarà a fer coses, que té ganes de fer coses que no tenen ganes. Però el que em va sorprendre, fins ara era tot com molt quadradet, molt pautat per les institucions, diríem que tot estava com planificat, a vegades anaves a una xerrada de l'ANC o de coses d'allà, i et comencen a explicar tot el programa, com seria la independència, i clar, a veure, jo ho miro com bastant incredulitat, vull dir, perquè amb una ingenuïtat per absoluta, vull dir, tothom de pensar que jo seria, com deia el Puigdemont, de la llei i la gent, vull dir, en què mons vius, per mi sempre diuen, esteu enganyant a la gent, perquè, a veure, es correspon amb la realitat, ja no és una cosa que m'agradi, no? És que no és real, vull dir, ara s'ha comprovat, la gent ho ha vist, no? Llavors, tot estava com molt pautadet, molt organitzat, i en sec, en uns dies, s'ha d'organitzar tot el tema del referèndum, jo estava diguem, en el grup d'organitzatiu, de defensa del... Preníem una mica les decisions, fent l'assemblea una mica VIP, que jo la deia prenyant, o sigui, del grup VIP de Constantí, perquè clar, hem de reconèixer que l'ANC o tot allò funciona una mica autoritàriament i anava allà una mica en representació del capitalistes allà. I tu entres i en sec una reunió, passa unes hores, una altra reunió perquè havia canviat tot. Vull dir, en sec, es va començar de ser superordenat amb el tema del dia a dia de la repressió, de l'Estat a ser un caos. I el màxim exemple de desaparició de llamp de control de l'Estat, vull dir, entre cometes, va ser el 1 d'octubre, vull dir, va ser el caos. Vull dir, si parlem d'una situació d'anarquia, vull dir, revolucionari, jo ho vaig viure com una revolució, de cometes, vull dir, amb moltes cometes, però de caos o de desaparició de control. I em vaig trobar, per a mi, és una cosa que podes llegir, no? Vull dir, reflexionar molt. Què et trobaves? Bueno, arribes, com estava tot pensat, vas al matí, al col·legi, jo vaig anar a les 4 del matí, tu fas tot allò, i en sec comença a canviar tot. I comencen a reprimir, va arribar la notícia de que nosaltres ho hem vist. Els d'aquí de Tarragona ho hem vist pitjor perquè aquí ho va rebre, allà, i aquí no. Però clar, ho sabíem. I estàvem al tant organitzant i intentant. I era un caos. Vull dir que no anava al seu rotllo. I va arribar un moment que estàvem tenint notícies de que venia, de va fer, van venir totes les letxeres a Constantí i estàvem pendents que s'entessin ja. I clar, trobaves que estava tot ple de canalla,
gent gran, molt, molt gran, i clar, diu, ara vinc amb aquests i m'aixecant a tots. I també era un tema d'estar organitzat, no? Però les qüestions més increïbles que trobaves, que hi havia moments que gent que tu classifiques com burgès començava a tenir ganes de fer barricades allà i el plan de cremar, o sigui, el Joan Reyes, se li anava la olla. Vull dir, no sé si aquesta anava farropat o flipat. Vull dir, anava a muntar, agafar les càlides, muntar la barricada i va, no sé què, i diu, calma. Vull dir, a veure, organitzem-nos una mica, pensem les coses, una mica d'estratègia, no? Llavors, era una mica va ser una disbauxa, no? D'alguna manera, en aquest sentit. Jo crec que, a veure, serà difícil tornar a tenir un... potser una experiència d'aquesta de fora, diguem, de... Perquè sí, és veritat que jo he vist aquest, les preocupacions, no? Jo, per exemple, jo estic constantment carregant aquest missatge, no? I arriben al WhatsApp i comença a dir, ah, que venen no sé quants piolins que no sé què. I dic a la gent, a veure, penseu una mica, vull dir, no té sentit, vull dir, estan bombardejant informació perquè tingueu por i controlar-vos. I d'una manera jo m'ho plantejo, vull dir, explicant a la gent de que hi ha una intenció de control. I s'ha d'explicar a la gent, i la gent, bueno, se tranquil·litza d'una manera. I té ganes de fer coses i... Imagino per què s'ha de cuidar de poder, perquè sí, és veritat que el Puigdemont està pensant, però realment ara mateix és un moment que no hi ha una estructura de control total. Que allò ho tornaran a encausar, i, però que pot ser una experiència, i un plantejo així, per, si en algun moment donat es donés una situació per aprendre, no? Perquè ningú d'aquí hem tingut una experiència d'aquest tipus, jo no m'imagino, potser... Va ser una persona més gran, el 70, que he viscut el 70. Jo no he viscut, sí, he estat en globalització i he vist moltes coses, però gent que era militant, gent que tenia una consciència, el 15M, potser era el més semblant, però ara és el moment que troba gent gran, nens, i has de posar en pràctica moltes de les qüestions que tu has après en els moviments socials en una situació real, com gent, diguem, que no està acostumada. Parlo aquí d'enrotllar-lo. Això s'ha donat amb aquest diumenge, però ha passat una cosa que vaig posar bastant. Jo m'he dedicat bastant temps, aquí surten a Esture en contra de l'ANC. Perquè veia aquest moment doncs, que pensava que era, i penso que és una part diguéssim, del control, però l'ANC del Perelló va muntar tres jornades. L'ANC va fer una jornada que era sobre economia. I va anar un tio del Senat Català d'Economia, ultraliberal, no hi va anar aquest dels americans perquè era el poble més petit, però va anar un d'aquests a explicar-los com seria l'economia de la República Catalana. Estic parlant de fa 5 anys, no d'ara. I va fer la seva xerrada i tal. La setmana següent vam fer la mateixa ANC, va muntar tres xerrades, la següent era l'estiu, això. I vam fer una xerrada que es deia els drets laborals a la República Catalana. I vam anar a parlar la Gemma, que és una infermera del CATAC, i jo, que treballa com a professor i soc de la CGT. La Gemma i jo, com a noia, vam dir quina xerrada fem aquí. Perquè era un dissabte a la tarda, al casal del poble del Perelló, doncs, jo fem la mateixa xerrada que faríem a qualsevol altre lloc. I la vam fer. Va haver dues intervencions al començament, però la segona intervenció va ser d'un membre d'Esquerra Republicana que va dir és que vosaltres ja sabem de quin partit sou. Ho va dir allò perquè la xerrada que havíem fet no era cap xerrada de la CUP, era una xerrada del mateix que defensa la CGT en l'àmbit laboral i el mateix que defensa el que ataca amb el seu àmbit. Això ho va dir un tio que estava elevat, que jo no sabia que era Esquerra Republicana, però ho va dir allà i va fer un atac així, vam dir, què dius? La tercera va ser una dona allà del poble que va aixecar la mà i va dir, tu calla
que la setmana passada va vindre un paio aquí, que el vau portar a Valtros, i mos va dir que amb això de la República Catalana no hi hauria cap dret laboral, que no cobraríem de l'atur, que no, li va fotre una canya brutal. I a partir d'aquí, tota la gent que havia, perquè amb una xerrada d'un poble com aquest, parla molta gent, a veure, no parla ningú, va haver un munt d'intervencions en contra de la xerrada de la setmana anterior. Això passa amb... Si jo hagués fet fa 10 anys, al Perelló, o aquí a Tarragona, o sigui, a la xerrada hi havia unes 80 persones, eh? No, no hi havia 4 o 5. Una xerrada com aquesta, 10 anys enrere, no hi hagués anat ningú. Després, perquè ningú sabia que era això de la República Catalana, però a més, si haguessin dit el que vam dir allà, doncs la gent s'hagués enfadat igual. Però durant aquest període de temps ha passat una cosa que és un procés d'alliberament nacional. Aquest procés d'alliberament nacional s'ha donat. I aquest procés passa, ara veia set amb uns cosins, que sempre surten a les xerrades, passa que gent que mai ha participat políticament vull dir a nivell públic de res, passa a participar-hi. I això trastoca totes les formes de funcionament de tots els moviments socials. Això va passar al 15M, d'una forma o altra va passar això. I mentre estaven debatent sobre si s'anava a la plaça, la gent ja hi era, perquè ho havia decidit. Doncs aquí passava això, o sigui, per què un dissabte per la tarda, a l'estiu, al mes de juny, en una cosa que no es podia aguantar, van anar 80 persones del Perelló a dir això i a intervindre d'aquesta manera? Doncs el mateix que va veure el diumenge aquí. I aquest procés hi és, o sigui, si participem, i participar vol dir participar, és a dir, no anar a una xerrada o no sé què més, participar vol dir aportar idees, perquè les idees totes són possibles dintre un procés de vent nacional. El que ha passat a la manifestació, això és així, però tota la manifestació no va ser així. O sigui, hi havia una part de la manifestació que era així i una altra que no. Hi havia una part de la manifestació que va marxar en sentit les curses del començament i una altra que no. Hi havia una part que es va quedar i després no va callar en cap moment. Bé, això va ser així, o sigui, perquè si anaves movent amunt i avall, anaves veient. Hi havia parts, que era la part on estaves tu, i on vaig estar jo una estona, on passava això. Però això se dona, i l'important és que aquesta part no sigui capaç de guanyar el discurs primer i després, evidentment, l'organització. Això és així. I és molt complicat que això no passi, perquè van estar molt organitzats. Jo no m'he quedat de com passen aquests funcionaris fins que van fer la reunió, que ara es pot explicar perquè ja ha passat i no passa res. Encara participar en un poble del Camp de Tarragona, anàvem dos com a representants de la CUP, però era una reunió de l'ANC. Era una reunió per acabar d'organitzar el repartiment d'urnes i de paperetes i de la feina que tenia cadascú. I van fer cap, hi havia com a 150 persones. Aquestes 150 persones van entrar en un espai organitzadament, cadascú va deixar el seu mòbil dintre d'un espai completament separat, cadascú se va seure allà i van començar a repartir els credencials d'apoderats. Els credencials apoderats se repartien poble a poble, se repartien un sobre en un poble, hi havia un representant de cada poble, llegia els noms, mirava, hi havia 7 noms d'apoderats de l'ANC, n'hi havia dos que no sabien qui era, i els trencaven allà i els deixaven dintre d'una urna, i al final es van cremar tots. Es van cremar perquè estaven mirant que no hagués cap infiltrat dintre d'allò. I a continuació va passar a haver instruccions, perquè hi ha 20 instruccions a les seves assemblees, però aquestes instruccions eren molt clars, i les instruccions eren s'ha de resistir fins al final, i però si hi ha violència contra la gent, s'ha d'entregar l'urna. Això va passar a molts dels col·legis. Vale? Però aquesta norma, molta gent se la va saltar. Pues, està clar que hi ha unes normes que envien, que no sé què més i d'allò. Però gent seva, eh? I altra que no. I aquesta part existeix. I aquesta part és la que s'ha de potenciar per tal de que el procés aquest desbordi absolutament aquells que l'estan muntant i tenint. Això està claríssim. I aquí, evidentment, i és així, hi ha d'haver aliances tàctiques de moments determinats. I les aliances tàctiques de moments determinats a consentir o a amassar l'aliança tàctica va ser amb un mosso d'esquadra que estava allà. Tàctica vol dir del moment i punt. A consentir va ser entre aquest munt de gent que no forma part de res més que de la
financer i altra gent que formava part d'altres coses. I a cada col·legi, cada algú fer l'aliança que li va caler perquè tothom que estava allà estava per partits de cara fins al final. I en algun col·legi, en algun d'aquests que va fer assemblea, va fer l'urna i va amagar i va donar als policies com van arribar. Això també va passar. A mi m'ha semblat molt interessant aquest gir últim perquè la meva reflexió era per aquí, no? De com la relació de l'esquerra i la dreta del procés, no? Com s'està relacionant. Perquè a mi la impressió que, sobretot començant pel diumenge, no? Vam passar el dia arribant als instituts, vam estar al carrer, vam estar dels antiavalors que em va tocar. Però clar, jo al principi anava allà molt convençut que havia d'estar allà, però a mesura que passava el dia, i ho vaig confirmar després del dia de la manifestació, el dia de la vaga, és que veia els CDRs aquests, que s'han inventat, la impressió que em va donar és que qui els estava movent eren, ja els coneixien tots, estan renovades, no era gent nova que vingués d'ANC o de la dreta que era mullera. Qui estava movent els CDRs són els de sempre. Qui estava fent els piquets després del dia de la vaga són els de sempre. Qui estàvem davant dels antiavalots, els coneixia tots els que estaven en aquella línia, vull dir, no? I la reflexió és com la dreta aquesta que dieu, que té tot planejat, està fent servir a l'esquerra i als moviments associatius, que ja hi eren abans, per fer la feina bruta de carrer que ells no es volen tacar les mans, no? I fins a quin punt, com a esquerra organitzada, estem col·laborant i fer la feina bruta a un procés que no compten d'altres. I fins i tot ara l'Anna deia de què farem quan tinguem quatre barcos de piolins en lloc d'un, no? O sigui, ja ens estem avançant i emmerdant encara més per ficar la cara per un procés que no sabem, bueno, jo ho sé, no sabem si no t'has anat tot o no, no? I bueno, la pregunta anava que tu, no, per l'òbviament on estàs treballant, no, CUP, i la posició que tens de molt més propera que la meva, no? Com veies això, no? I després també connectar amb una cosa que has dit i s'ha quedat a l'aire, és que connectaves la revolució llibertària del 36 amb el moviment actual. I després entro més enllà i no havies tornat a entrar. I llavors aquestes dues preguntes, no? Com veus que la dreta ens pot estar fent servir per fer la feina brutal procés i per una altra banda, que ja seria potser entrar en una cosa més llarga, com connectar aquesta revolució del 36 amb el moviment actual procés? Sí, perquè suposo que després hi ha... són coses diferents, no? No, bueno, va per allí, eh? Va... Bueno, ahí el Víctor i la Marlene i el Diego, també. Jo prefereixo que quan toqui a mi, si no ho he fet abans, que parli per com el Jordi. Sí, ja no sé. Bueno, jo ara és una explicació que una pregunta. Què decidir? La primera part, la CUP, ara parlo de la CUP de Tarragona. Jo soc membre de la CUP de Tarragona, no de la CUP general. No soc afiliat de la CUP des dels pressupostos, però sí que soc membre de l'assemblea de la CUP de Tarragona i soc el regidor de Tarragona. La CUP de Tarragona, a les assemblees, bueno, no ho diu de forma amagada, ho diu de jo, o sigui, això és una constatació, se veu. La CUP i el CDR aquest que dius, és a dir, si aquesta gent no hagués estat als col·legis, en molts casos no hagués funcionat. No perquè els altres fossin inútils per fer-ho, sinó perquè va haver alguns moments en què va caldre organitzar coses i ho va organitzar la gent que de lloc, que està organitzant-se durant molt temps. I això està, és molt, o sigui, la CUP és una cosa que quan deixi de ser útil, independentment de que la gent la voti o no, li fotrà una patada i la mateixa Generalitat o l'Estat català o d'allò, la il·legalitzarà o d'allò. Entre altres coses, perquè també hem de tindre en compte una cosa que hem de tenir en compte, és el moviment anticapitalista, i ara podríem debatre si ho és o no, etcètera, d'allò, però el moviment anticapitalista més important de tota Europa, que ara mateix té representació dintre de les institucions. I no només això, sinó que a més gestiona una part de poder municipal. I això no es pot permetre a cap lloc d'Europa, ni que hagi passat un procés independentista ni que no hagi passat. Per tant, està clar que això és un objectiu a abatre i fer desaparèixer, i l'utilitzarà. No, i no tinc cap mena de dubte que passi. La segona cosa seria llarguíssima d'explicar, però la reflexió és l'independentisme que es construeix dintre del marxisme a partir del 69
nega una part important de la història. Jo era, bueno, sempre llegeixo dos milions de revistes, però una que llegia molt sovint abans era Lluita. Lluita era la revista de l'Estat, el Partit Socialista de l'Estat Nacional, que és que s'inventa l'Estela de Vermella, etc, etc, i en certa manera l'independentisme contemporani, no? Som marxista-leninistes. I allà sortia una part d'història que era terrible. Quan parlava dels sindicats, secció d'història de la revista, sindicats, el gran sindicat català del segle XX era el CATSE. La CNT no apareixia. Si es llegiu la història dels països catalans del Rafa Castellanos i no sé com s'hi diu l'altre, que són de Poble Lliure, que està publicat en 1979, llegiu-se la història d'aquesta revolució. Bueno, va haver una revolució, uns desordres i no sé què més, és una cosa... Per què? Doncs perquè la construcció històrica que ha fet l'esquerra independentista pròpia, aquesta revolució no la situa com un independentista, ni tan sols de trencament, ni tan sols interessant de reivindicar com a tal. Tota l'esquerra independentista no passa això, perquè l'esquerra independentista va entendre que ara més que abans, però fa 6 anys, 5 anys, no era absoluta dintre de la CUP. I això també s'ha de veure, perquè si fem el relat que l'esquerra independentista fa sobre la CUP, no entendrem res. Perquè a mi eres l'alcalde de la CNT, i és de la CUP. A Olot hi ha dos regidors que són de la CNT, i són de la CUP. I aquesta és la militància. Però si després vas a les assemblees, doncs ja ho veus que a l'Assemblea de Tarragona, fa 4 anys o 5, l'absoluta majoria de la gent no formava part de l'esquerra independentista. I avui més no ho he comptat, però us l'he tampoc. Dic, això és així. El que passa que, visualment, sí que participen dels espais aquests. Sí que participem. Jo no soc membre de l'esquerra independentista, encara que hi hagués reunions com a regidor i allò. Ho era el 89, però ara no soc. No soc de cap altra entitat. Bueno, soc soci del Casal, o soc de l'Ateneu i d'altres llocs, però no. Però passa en molts casos, això. I això és important de veure, perquè clar, si diem l'esquerra independentista i té la CUP no sé què més, i no ho matitzem i ho expliquem de totes formes, no entendrem res. I el 36 fa el mateix, és a dir, la reivindicació. Aquesta reivindicació que acabo de fer ara és una cosa que no la invento jo, que molta altra gent l'ha explicat. Per què no forma part del discurs oficial, diguéssim, de l'esquerra independentista? Doncs perquè aquest discurs oficial sí que està controlat i encara no ha sigut capaç, diguéssim, de guanyar. Igual que va haver durant moltíssim temps, i avui cada vegada se sent menys, i també això és conseqüència del moment on estem, el 36 la revolució és la revolució espanyola. A nivell internacional se deia així, i no passa res, seria la revolució espanyola i ja està. Però jo cada vegada ho sento menys, aquesta d'allò. Segurament també és conseqüència en bona part de tot això. Però la reivindicació d'això no hi és ni ha sigut. Quan algú que no és directament de l'organització fa vídeos, per exemple, el vídeo que ell som Unitat Popular, que si algú se'l torna a mirar, és interessant de veure això perquè després m'ho situa a molts llocs. Allà, per exemple, no apareix ni CUP, no apareix cap estelada, no apareix res de tot això. Allò és un vídeo que fa una gent propera a la CUP, però que no és independentista. És la gent de Metro Muster, que són més aviat, bueno, són de moviments socials i el que fan és aportar un vídeo. I això és interessant de veure, perquè acabat entens un relat que es dona allà que no parla mai part de l'esquerra independentista. Igual que el feminisme, i això no m'ho invento jo, mireu-vos els textos, no ha format mai part, històricament, dels centres d'atenció de l'esquerra independentista. Ara, per sort, sí. I això és un canvi històric brutal. I és important de veure, perquè els tres conceptes del 79 fins pràcticament al 96, 94, 95 eren independència, reunificació i socialisme. Són els tres principis que s'estableixen el 69 i duren fins al d'allò. Ara són, en canvi, independència, feminisme i socialisme. Aquest canvi, això és importantíssim. Perquè això, jo crec que una de les coses que sortirà reforçada, és a dir, la lluita feminista, dintre d'aquest procés, ha tingut una visibilització, i en tindrà més, i a més ha tingut un munt d'aportacions que abans no existien. Això, per exemple, és una cosa important que cal tenir en compte, perquè surti el que surti, igual pot ser que també se l'acabi petant per la banda precisament de que no li interessi, però surti el que surti, està clar que aquest canvi s'ha donat a nivell de percepció com a mínim, però a nivell també de realitats a molts llocs també. Però això ja et dic, o sigui, no he anat completament.
La no aparició d'això és conseqüència de que no hi ha hagut una construcció, però és igual que el moviment llibertari català, que ha sigut tan estúpid sempre, que ha sigut incapaç de reivindicar, per exemple, els remenses. O sigui, construïm una construcció de... Perquè tots els moviments fan una genealogia del propi moviment. Els remenses no desapareixen, desapareixen completament. La guerra dels segadors, la guerra dels segadors és reivindicada com a guerra nacional quan no hi havia nacions i quan és una guerra social absolutament. Però l'anarquisme ha sigut incapaç de reivindicar aquesta guerra, incapaç. La guerra de successió passa el mateix. O sigui, l'anarquisme havia de reivindicar aquesta guerra i les guerrilles posteriors, però no pel tema nacional, que existia però és molt petit, sinó perquè és un dels punts d'acabament dels comuns. És a dir, els espais comunals, els d'aquest de la planta se'ls carrega. I és per això que hi ha tanta revolta al priorat, és per això que el Carrasclet, que era un tio que es dedicava a fer carbó del bosc, que era comunal, s'enfronta als Borbons perquè se li acaba la forma de viure. No seva, de milers i milers de persones. I per això aquest enfrontament tan dur amb els Borbons. Perquè l'estat modern que ells construeixen és un estat que no accepta que hi hagi comunals. Amb tot el que ve al darrere, amb la desaparició de les decisions assembleàries que existeixen, amb totes aquestes coses que explica el David Algarra i molta altra gent dintre dels textos aquests que van apareixent i que són superinteressants de llegir, perquè t'adones que més enllà de la legislació general, que és la que coneixem perquè és la legislació de l'Estat, la que hi ha, totes aquestes legislacions a molts indrets no s'aplicaven. Hi havia altres formes de funcionar que també han deixat rastre però que no s'han estudiat, o s'han estudiat molt poc. Tot això, jo penso que l'anarquisme català, ibèric i mundial són precedents que haurien de ser assumits com a tals. La persona que sap més d'anarquisme a Catalunya al segle XX és Vicenç Vives, que és un nazi i que és qui construeix el nacionalisme català. Perquè ell fa un llibre que és de notícia de Catalunya, que es dedica a analitzar totes les revoltes que hi ha en contra de l'Estat. I diu, la burgesia catalana no pot construir un Estat, perquè Catalunya és bàsicament antiestatista. Ell ho diu això perquè està a favor de construir un Estat, un Estat espanyol, el que sigui, però un Estat ordre. I aquest el construeix el discurs aquest del seny, de tot el discurs del pluralisme, el construeix aquest tio. Que va ser nazi perquè cada dia que Hitler feia el seu aniversari publicava un article a La Vanguardia en columna felicitant-lo, entre altres coses. És l'editorial Vicenç Vives, que és aquest paio. Però Notícia de Catalunya jo crec que és el llibre que tots els anarquistes d'aquest país haurien de llegir per entendre precisament una genealogia que s'ha negat per desconeixement o per no sé què. O sigui, la guerra del Remensa se va organitzar a través d'assemblees i a través d'una organització que es deia Gran Sindicat Remensa. Els actes de les assemblees estan a la catedral de Girona, perquè l'església en aquest cas va donar suport al rei. Els remenses van fer un acord amb el rei per tal d'acabar amb la noblesa, que tenia precisament els drets damunt de la vida de tots els remenses que eren fallaros entre ells. Gràcies. Gràcies. Jo volia explicar la frustració que vam viure en Joventuts Llibertàries, el dia de la vaga. El dia de la vaga nosaltres vam començar amb els piquets i ho vam passar superbé perquè per nosaltres la primera vegada i en plan, mola, de més els Mossos ens van ajudar. Així. Llavors ens ho vam fer molt fàcil i molt divertit, no? I, òbviament, sent conscients nosaltres de que això era una broma. O sigui, el que estàvem fent allí era un teatre. Els únics que els van plantar cara van ser els seguretats del Parc Central, que a uns companys els van disparar la pistola elèctrica. No li van donar, però li van disparar la pistola elèctrica. Llavors estàvem així, que guai, no? Després anem a la concentració, que es va tornar a manifestació de les 11 del matí, convocada pels sindicats, i va, cridem de tot, cridem sin farlo para no sois nada, la subdelegació del govern, i continuem així, en plan, mira que bé, no? Podem dir que ens doni la gana i ningú ens diu res. El que passa és que comencem la manifestació i anem cap al Corte Inglés i pintem i ja comencem a pintar el Corte Inglés, pues, vaga general, però com havíem fet durant tot el matí, com van pintar els autobusos i tot això. I llavors ja hi ha gent que ens diu, no pinteu, no pinteu no sé què, però senyora, és una vaga general, pintarem si volem, saps?
i al Corte Inglés. No estem pintant al bar dels xinos que si no obren no mengen aquella nit, saps? I vam continuar pintant, vam anar al Mercadona, vam pintar i en aquell moment pues sí que sentíem aquestes veus, però de moment bé. Tornem al Corte Inglés perquè la manifestació tira la banda darrere i diem, a les portes no, al Corte Inglés, que les portes se pugen i no es queda. Pintem a la paret, i pintem a la paret i 200 persones ens comencen a xiular. Perquè ja començaven a sortir els missatges de no, Candy Style, sisplau, violència no... I per pintar el Corte Inglés un dia de la vaga general, que una de les coses que no solament estàvem defensant el referèndum, no solament estàvem rebutjant la repressió policial, estàvem... com és? Potser era una excusa per fer la vaga general legal, però el cartell ficava defensa dels drets laborals. Nosaltres estàvem allí defensant els drets laborals i, a part, el Corte Inglés és un pilar de la corrupció i l'explotació laboral a l'estat espanyol, o sigui, és espanyol. No, o sigui, que no té ningú, no, ni des de l'independentisme té sentit criticar pintar el Corte Inglés. No ho vam fer per això, ho vam fer perquè era vaga general i perquè podíem fer-ho amb cara destapada i els Mossos no ens deien res. Pues ens trobem a 200 persones que ens comencen a xiular, a gent que ens van reconèixer, obrint-nos per WhatsApp, dient això em sembla molt malament, el que heu fet... Bueno, un company va plorar de ràbia perquè diu, però què cony està passant? Nosaltres estem aquí, deixant-nos la pell, es van deixar la pell el diumenge sencer, de més de 12 hores pel carrer, defensant aquestes urnes i ara la gent ens ho paga així. La cirereta del pastís va ser la manifestació de la tarda. Quan? Bueno, a nosaltres no solament ens van xiular, ens van xiular també a gent d'arran, que per pegar pegatines i per posar una pancarta del Corte Inglés també li van xiular. I ens vam quedar, o sigui, ens vam anar abans de que s'acabés la manifestació perquè no aguantàvem. No, trobem, aquí no pinten res, que s'apanyi aquesta gent. I per la tarda ens vam juntar amb el CTC i Arran i vam fer el nostre bloc crític i vam aconseguir obrir la manifestació i vam cridar tot el que vam voler i el més fort, el doble fort que haguéssim fet aquell matí. Perquè vam dir, ara ens feu callar, veient tots els missatges asquerosos que arribaven pel WhatsApp de sisplau, sent i això. És que hi havia una cada pamfleto que feien molt gas, ens estàvem passant pel grup del CDR de la URB, que estem nosaltres també, i és que no podíem, o sigui, ens reien perquè no volíem plorar, però és que era tristíssim. I quan veiem així tota la gent, així, i que els Mossos estan allà enmig tranquil·lament, doncs ens sortien crits perquè no podíem aguantar-ho. No podem aguantar que els Mossos se'ls aplaudeixin. Perquè Magí Castro està amb nosaltres, i ell va rebre violència dels Mossos i ell no pot callar-se quan veu que la penya està aplaudint els Mossos. I aquí hem de fer, i no ens en podem deixar callar. I per això vam obrir la manifestació i vam cridar tot el que vam voler. I vam cridar més que el que haguéssim fet, si la situació hagués sigut normal. I aquí és una reflexió pels sindicats perquè se us va desmuntar totalment la convocatòria. No es va parlar de res del que s'havia de parlar aquell dia. Perquè l'ANC va fer com a nivell estudiantil fa el sindicat d'estudiants. Va agafar una convocatòria, la va manejar com va poder per a fer-se la seva i carregar-se-la. I això és el primer que vaig dir quan vaig arribar a casa. L'ANC s'ha carregat la vaga general. I a TV3 sortint aturada de país i vaga general per una altra banda. Aquests que tallen carreteres, això és vaga general i violència. Aquests que fan així i a la qual la deixen els Mossos, hòstia, aquests són els patriotes de l'ANC, visca l'exèrcit català, que això ho vam veure també quan vam anar a l'1 d'octubre a defensar el Col·legi de la Casa dels Claus, que m'han quedat flipant, un pavo que sembla que és de l'ANC fent el saludo feixista i dient visca l'exèrcit català quan els Mossos no tancaven el col·legi. Bé, ja està, no sé, és el nostre punt de vista des de la vaga general i de l'1 d'octubre. Ens va frustrar moltíssim i va cridar el doble perquè ens ho mereixen. I ens intentàvem fer callar, però no vam poder. Ah, vale. Voy a intentar dar aquí a ser un rapidito. Primero, yo como latinoamericana he encontrado aquí que el anarquismo, siendo como es anarquismo, tiene una mirada muy paternalista con respecto al anarquismo que hacemos nosotros en Latinoamérica. Y cuando yo muchas veces he intentado que miremos un poquito lo que hacemos allá, los movimientos libertarios,
¿saben? Con que, es que nosotros no tenemos esa cosa colonialista que ustedes vivieron y todo eso. Pero cuando le hacen entender que todo es colonialismo, cuando un sistema neoliberal se implanta en un pueblo, viene a colonizar las mentes y te das y chocas porque te encuentras con un anarquismo que no quiere, no sé si ser flexible o al menos ser ampliar un poco más la vista, ¿no? También me he encontrado también muchas veces cuando digo que yo con el feminismo, anarcofeminismo europeo, no me identifico para nada, absolutamente para nada, porque yo soy latinoamericana, indigenista es una palabra muy europea, muy clasista, yo me identifico con los pueblos naciones de Latinoamérica, con los movimientos que hay allá, porque y cuando intento explicar cómo vemos allá el anarquismo europeo y el anarcofeminismo europeo, como una colonización lo vemos nosotros. Y lo vemos como una forma también de querer, aparte de tener que luchar contra, de haber luchado siglos atrás contra el colonialismo europeo, luego tuvimos que luchar contra el colonialismo de los estados que fueron surgiendo. Y luego contra el neocolonialismo de lo que significa el capitalismo y neoliberalismo. Y luego nos viene toda esta ideología, ¿no? Anarcofeminista y todo este anarquismo que llega como queriendo ser dueños de la verdad absoluta y que se encuentra con una realidad nuestra que es totalmente distinta. A lo mejor no somos los mejores. A lo mejor no somos los mejores anarquistas, o qué sé yo, pero cuando intentas plantear, tú te encuentras con ese discurso paternalista acá. Y me parece, para mí es chocante, porque creo que el anarquismo debería ser, ser más amplio de senos, abrir más la conciencia, ¿no? De que si bien surgió en Europa, el anarquismo ya lo practicaban los pueblos de África, los pueblos de América, ya lo practicaban, porque si tú miras la historia, los pueblos mapuche, los indios, entre comillas, que no me gusta usar la palabra, pero los pueblos de Norteamérica ya lo usaban, son asamblearios, los hijos tuyos son los hijos míos. Cuando se reían de la Ana Gabriel, cuando decía que los hijos tenían que ser, que todos tenían, yo decía, ¿qué ignorancia más grande? Porque para nuestros pueblos, estos pueblos que fueron oprimidos primero por este colonialismo europeo y luego por los estados nacientes, los hijos son de todos y responsabilidad de todos. Y todo se discute en asamblea. Tú hablaste de la policía, en los pueblos indígenas, por ejemplo, en el pueblo mapuche, cuando surge un problema, un problema de estilo, robo, ponte tú, que alguien fue y robó una gallina o una cabra. Se une el consejo del pueblo. No existe policía, existe el consejo del pueblo. Y se habla. Bueno, algo parecido. Cuando llegaron los europeos al continente, se encontraron con que cuando un violador violaba a una mujer, no existían policías. Pero sí existían estos consejos, y no solamente en el pueblo mapuche, sino que existían en los aztecas, en los mayas, en los incas, que eran asamblearios. No éramos tan bestias ni tan salvajes como los pinta esta doctrina europea, ¿no? De mostrarnos como que hacíamos sacrificios en los altares. No, no era así. Aquí hay todo un cuento, todo un relato histórico que ha venido desde la élite europea y se contrapone. Y claro, y yo lo veo también aquí, que sigue manteniéndose en el movimiento anarquista. Porque cuando intentas traer tu experiencia de allá para acá, te encuentras con una muralla, con una pared. No quieren escuchar. Tú hablabas, no, la otra chica hablaba de cómo vamos a enfrentar, ¿no? O sea, si vienen más violines y todo. Cuando tú planteas, no sé si lo puedo decir, pero lo voy a decir. Hoy en día, en estos últimos días, recibió muchos mensajes de gente del MIR, del Patrimonio Rodríguez, y me dicen, negra, no te metáis porque esto puede ser de la burguesía y no sé qué. Cuando les explico el contexto en el que está, bueno, me dice, tienen que volver a las bases,
Tienen que volver a la militancia, a los colectivos sociales, reafirmar las bases sociales, organizaros, tener un plan de contingencia para enfrentar la posible reacción del Estado y qué sé yo. Y cuando vas planteando esto, dentro de estos anarquistas, que no es que me incluyo, pues te miran con cara de bichorro. Como que esta tía está loca, está desfasada, aquí eso no va a pasar. Pero yo creo que se debe de plantear. Hay cosas que se deben comenzar a plantear. Porque si hablamos de un movimiento de liberación nacional, entre comillas, o de un pueblo, por hacer lo que quiera con su... que quiera elegir la vida que quiera, pero si vamos a iniciar este camino, hay que tener un plan. Hay que tener un plan organizativo dentro de todos los colectivos que existimos. Pero es eso, cuando uno lo plantea en los colectivos, en los ateneos, en los libertarios, los anarquistas, te miran con cara de bicho raro. Y esa mirada paternalista es la que me choca, les choca a muchos compañeros míos, por ejemplo en Barcelona. Muchos compañeros míos que nacieron en Chile no militan en el anarquismo porque se sienten que no logran encajar, ¿no? Porque nos siguen mirando, como es en mi país, como las hueas, que es como una mierda. ¿Sabes? Así, tú me entiendes. Tú me entiendes. Con las weas. Como una mierda. Y no se trata de que uno sepa más o sepa menos, sino que son experiencias que uno trae, de luchas de allá. Y yo sigo, insisto, sigo flipando, porque para mí, si viene un carro, si viene un grupo de las huelgas, o sea, esta huelga, así cualquier cosa, menos una huelga. Porque las carreteras deberían haber estado ardiendo en todos los puntos del país, en todos los puntos del país. Y en todos los lugares donde no cerraban y obligaron a los trabajadores a trabajar. Que yo te dije a ti que donde yo trabajo, a mí me obligaron, me coaccionaron para ir a trabajar. Y a todos los que estaban ahí estábamos coaccionados. Se debió haber puesto barricadas. Y no existe esa forma de lucha, de confrontar, porque tenemos miedo, porque yo lo que veo acá es que existe tanto miedo por ir a la cárcel. Ya sé que es terrible ir a la cárcel, lo sé que es terrible ir a la cárcel, pero es más fácil pagar la multa que sacrificarse por los ideales. Y yo creo que los movimientos libertarios tienen que comenzar a plantearse muchas cosas, y los movimientos estudiantiles también tienen que hacer su trabajo. Yo creo que aquí hay buena semilla. Me dolió mucho ver ese día de la huelga a los jóvenes en las cunetas, ahí sentados con cara de que ¿qué estamos haciendo aquí? De deprimido. Me dolió hasta el alma, porque yo sé todo lo que ustedes trabajaron y lucharon. Me dolió mucho, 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 y hasta lloré de rabia, ¿sabes? Porque uno se sintió totalmente utilizado. Pero yo creo que ustedes tienen que tener su propia voz. Su propia voz, y no dejan nunca más que les dirijan. Nosotros hace unos días atrás, más o menos, hace una de las últimas manifestaciones que hubo en Reus, que no fue convocada ni por la ANC, ni por Omnium, ni por la CUP, llegó un momento en que se produjo un caos total. Había miles y miles de personas en la calle, y todos preguntaban quién había convocado. Pues nadie había convocado, esto es una cosa natural. Entonces nos preguntaban qué vamos a hacer con la gente, lo que quieran. ¿Por qué tenemos tanto miedo a que la gente haga lo que les salga de los ovarios o de los cojones? ¿Por qué? ¿Por qué tenemos tanto miedo? ¿Por qué siempre tiene que estar esa mirada paternalista? En algún momento las cosas tienen que explotar, en algún momento debe haber una radicalidad, en algún momento tiene que ser todo o nada. Es así, y tenemos miedo en arriesgarnos, por perder esa poca comodidad que nos tiene secuestrado, ¿no? Tenemos miedo a ir a la cárcel, entonces pagamos multa. Vamos a la misma manifestación y levantamos las manos para demostrar que somos buenos ciudadanos. Y si viene uno que rompe con el clima, se echa a todos los buenos ciudadanos encima porque dicen que este es terrorista o qué sé yo. Secreta. O secreta. Y no tenemos que... Yo creo que hay que ir rompiendo las dinámicas. Hay que romperlo todo, de verdad. Yo creo que hay que romperlo absolutamente todo desde tu posición
desde tu conciencia, desde tu individualismo, que esto no quiere decir un individualismo que a mí me da por el culo lo que piensa el resto de la humanidad, no. Porque cada ser humano tiene una responsabilidad consigo y con el resto. Y desde esa responsabilidad nosotros tenemos que luchar. Y si hay que romperlo todo, se rompe todo. Ya está, eso es grande. Diego. Ara quan estàs parlant això de por, me'n venia al cap una cançó que es crearà el punk o el clàssic de Clash, de White Riot, que és allò, vull dir, que tenim por a entrar a la presó, o sigui, els negres lluitaven per defensar els seus drets, però els blancs tenen por d'entrar a la presó, de fer les coses malament, perquè si no et castigaran, no? I que haurem d'aprendre una mica de que seria una mica el que deies tu, no? De que a Latinoamèrica estan tan fotuts, que ja en un moment quan estàs tan fotut, que ja no tens ni por a perdre l'estat de confort. Vull dir, aquí tenim... Allò és una cosa molt petita, de confort, que a veure, ens estan robant tot, vull dir, en poc ja no tindrem res, i ens aferrem a això, i és també una mica explicar aquesta... diguem, de reacció, de vegades, a tota qüestió més combativa, no? Perquè hi ha com una sensació de que es pugui perdre allò poc que queda, no? Retornant una mica a perquè havia demanat la paraula, ara faré el canto positiu, no? Vull dir, com jo he viscut, jo he vist que potser, vull dir, una societat que tenia, era molt reaccionària davant d'un discurs, diguem, més anticapitalista, que jo conec gent, molta gent que tu plantejaves qüestions, pots plantejar, i que miraven com incredulitat, com il·luminat, i sempre quedes una mica com que... I en xec, arran dels últims dies, com comencen a fer, potser teniu raó. Vull dir, estan veient que el límit de lo que és el sistema de burgès, diguem que el... que no és capaç de resoldre el tema nacional, vull dir, sent realista, vull dir, el sistema burgès davant el poder de l'estat espanyol i de la Unió Europea, que no s'interessa, ja li conec, pum, i no arriba més. I si és veritat, no s'està enveixant. És claríssimament fet, però la gent, a mi el que m'interessa és no tant, ja sabem que el que és el poder o l'estatus quo sempre farà el possible per aprofitar-se de qualsevol cosa. A mi el que m'interessa és la gent. I dir, perquè si en algun moment hi ha una oportunitat de canviar una cosa, és el debat o les lluites que estiguin la gent i una mica amb l'exemple. I és tenir un discurs, intentar lluitar d'una manera, potser no tenen temps, i sempre ser coherent en aquest discurs. Jo crec que ha sigut una mica la clau, no? Llavors, estar tan criticant, i ets un radical, ets no sé què, i en sé quan veuen que l'Estat, és a dir, el sistema burgès arriba fins aquí i no pot resoldre un conflicte, diguem, amb la llei, llavors no li queda una altra que utilitzar, fer-lo servir. Va, la part negativa és que ens fa servir, però a mi el que m'interessa és la impressió de persones que potser tenen un discurs liberal, molt conservador, se n'adonen que no està, que potser l'havien venut, que era possible aquest canvi de sistema sense trecar en pla, i se n'adonen que si vols canviar alguna cosa, t'has d'enfrontar a l'estat o al sistema. I que tot allò que pensaven que era inútil, que era una cosa radical, no sé, o sigui, ara s'ho comencem a plantejar. Potser el primer discurs que ha entrat, el primer relat ha sigut de la lluita pacifista. Això és l'únic que, d'una manera, jo penso que això ve dels moviments socials, no ve dels moviments. Vull dir, d'una manera, és l'únic discurs relat que ens han comprat, perquè ells poden controlar, però és un pas. Vull dir, jo no crec que ara diu el Puigdemont el dimarts, que va avui, i em ric, jo sé el que passarà. Vull dir, 155 o que potser... A mi hi ha una cosa que m'ha cridat l'atenció, perquè en principi era el dilluns i en sé que canvia un dia. Vull dir, aquí hi ha un entremaneje, potser hi ha una sorpresa i ens trobem que ni res.
que venen a les, que estan parlant amb el govern espanyol. El Artur Mas, sí, ja habló, sí. Hi ha alguna merda per allà. Llavors, l'assumpte és de que si la gent no es conforma i comença a enfrontar-se, comença a trencar esquemes mentals de lo que és. I llavors a mi és el que m'interessa, perquè potser ara aquesta lluita, evidentment, potser es perd, però aquesta crisi anirà pitjor, ho sabem. El sistema neoliberal, vull dir, està cremant tot el recull, cada vegada està prohibitzat, vull dir, millorant-se la maquinària que fa que la gairebé, necessitament, la població mundial creix més. Vull dir, tenen un problema d'una bomba de rellogeria, vull dir, aquest sistema rebentarà, vulguin o no vulguin, ja. Llavors, a mi aquestes experiències fa que gens que potser abans del 15M molta gent no es plantejava pues, qüestions de sortir al carrer i protestar, vull dir, era com una mica l'únic camí social que hi havia, cada 4 anys fiques un vot i tant t'hi fot, vull dir, tu ficaves el vot, votaves a qui volies i ja s'acaba. Després del 15M hi ha un trencament, molta gent comença a interessar-se del que passa, que és un llarg, potser, a vegades som un discurs una mica reaccionant, però almenys es planteja en qüestió. I ara hi ha un altre trencament. I a mi el que m'interessa no és el trencament social, vull dir, realment, perquè és l'únic llibertari que pot ser una... I jo el miro positivament, vull dir, sé que no, potser ara mateix no se'ns aprofitarà, però un discurs que abans, mira, jo me recordo quan vivia a Barcelona, i jo estava vinculat al meu lliure, si més ocupa, la gent, quan llevava una ocupa, tot era corrupt, uns cabrons que han cremat tot, l'han trencat. Ara mateix, vull dir, potser ara mateix, ara amb el tema de s'ha baixat una mica el rotllo, però fa uns anys, quan el 15M, que la gent la lia una mica, no tenia aquest discurs tan negatiu. És com que hi ha una transformació social. I, a veure, el tema és que jo crec que l'important és la implicada en totes aquestes mogudes i brutal-te. Vull dir, jo estic convençut de que, vull dir, que no és coherent quan te fiques a una lluita com la lliurement ni el 15M, ten brutes. Vull dir, perquè entres en unes contradiccions com a lliurement absolutes. Però estàs contrastant, debatent, contrastant, demostrant de que hi ha altres maneres. I la gent passa de no escoltar-te a començar a plantejar-s'ho. I el fet de que obres aquesta volta és el que fa avançar. I jo m'ho plantejo, vull dir, no sé, pegues amb les porqueres, coses que parlen, tu que saps més d'història, aquest problema el 19 ja ho van tenir. Es va construir, vull dir, hi havia la societat, classe treballadora, potser n'hi havia una cosa que ens va plantejar. I és de fet, aquest treball de picar pedra dels anarquistes, després tenim als anys 30 pues, una organització del CNT amb 2 milions de persones. Vull dir, allò no surt de res. Vull dir, no és que fins que la gent s'il·lumina es fa anarquista, no. És que hi ha una feina de treball, de contrastar, de fer més rata en lluites que potser són contradictòries, que no tenen... Que tu penses, no, jo no és el que vull, però el participar, l'implicar-te i el debatre i el de plantejar aquests temes. Ja. Jo he marxat a Google, perdre paraules. No, perdre paraules, però... Algú perdre les paraules, sisplau? Vale, pues hi ha el Javi, el Jaco i l'Anna apuntats. Li toca al Javi. Després de tot això, m'he perdut una mica el que voleu dir. Bueno, voleu parlar una mica més de l'actualitat, del moment històric, però vist que sortiu també a parlar d'anarquisme, i no vull parlar d'anarquisme, perquè si no, sempre hi ha de defensar per força. Però jo crec que sí, des de l'anarquisme se diuen estereotips, aquí, aquesta nit, en aquest de tants, podríem escriure un llibre. Tothom sembla molt que hi ha anarquisme, anarquisme, però quan se parla d'anarquisme, un anarquisme, l'anarquisme d'aquí, sempre. Però vull dir, tothom sempre diu, no, els anarquismes són implurals, fins i tot algú va dir que conjuga l'imperfecte, vale, però aquí també coneixem, parlem només, no, els anarquistes, l'anarquisme dogmàtic, l'anarquisme imposa això, vale. Jo no sé com dir-lo, jo m'he quedat molt cabalat de les estereotips que puguin sortir aquesta nit. Vale, jo crec que els anarquistes, les persones implicades al moviment llibertari, han viscut el seu moment.
viu en el seu moment. La lluita que deia el Jordi, com, per exemple, la lluita del segle XIX, això no és un cas típic de Catalunya. Se dona a tota Europa perquè quan se... Jo parlo d'Europa perquè ho conec una mica, eh? Quan s'implanta l'Estat-Nació, l'Estat-Nació necessita un espai territorial on poder imposar una política econòmica i una política. Els béns comuns els comencen a treure a partir de la primera part del segle XIX. Però això a tota Europa. A tota Europa, almenys a la part del sud on s'implanta més tard, hi ha revolta contra això. Hi ha revolta perquè la gent vivia del bé comú, una part de la població camperola. A Alemanya, al segle XV, hi va haver una guerra camperola on van matar milers i milers de persones per aquest mateix tema, no és per altra cosa. Vull dir, que els anarquistes no s'han apropiat d'aquest tema, no ho sé, Jordi, però tampoc, jo crec que els anarquistes han viscut el seu context històric i geogràfic. S'havien d'apropiar aquesta lluita? Bueno, pot ser, però pot ser que han fet altres coses. Com en altres avui en dia, tenim les nostres limitacions, però hem de viure el context aquí, hem de ser capaç de llegir el context aquí amb les herramientes que tenim, amb la nostra lògica. Sobretot amb la nostra lògica, perquè el que més em sap greu entra aquesta dicotomia estat espanyol-Catalunya, que és el que diuen en part el Marc, en el sentit, hem d'entrar en la lluita social perquè hem d'estar-hi, perquè només allí es pot crear el que dius tu, se poden obrir les parets, però amb la nostra reflexió, amb el nostre punt de vista, amb tots els límits que tenim. Jo crec que tot el que hem dit, que hem parlat de Bakunin, Proudhon, Kropotkin, no sé quant de veritat l'han llegit, no sé quant de veritat, al segle 36 se posava en pràctica les idees que deia Bakunin o que deia Kropotkin. Jo crec que els obrers a Barcelona el 36 feien el que podien fer. Els sindicalistes del 36 sí que tenen una visió d'autogestió, però, com tothom, com en altres, la realitat és... se dialoga amb la realitat, no estàs només tu. I als 36 hi va haver una cosa al juliol, al novembre va canviar, al maig ja no comptava res, ja hi va haver una contrarrevolució brutal. Sentida. És un diàleg constant amb la realitat, depèn de la força social que tenim nosaltres. Si som capaços de tenir força social per incidir, podem incidir. Si no, participem en el que podem. Però jo crec que hem de ser conscients que hem de participar en aquest moment, en aquest context històric a Catalunya, perquè pot ser un marge d'obertura, de lliurament social, també és... se és marginal, se poquet, però hem de participar. Però amb la lògica nostra, amb les nostres reflexions, i no acatar el que diuen els altres. Jo, per exemple, estic d'acord amb l'Anna, que no és un debat que s'ha de fer aquí, però jo vaig veure el diumenge. Tenim tanta por al cos i tanta ingenuïtat que quan ens trobem davant d'una situació d'enfrontament amb la policia, o no sabem què fer, o pensem que la policia quan va a cercar anem amb floretes. La gent pensa, hòstia, però han anat a sac. La policia quan baixa al carrer és l'eina que té l'Estat per imposar la seva realitat, la seva lògica. No, has fet sempre això, abans ho feia Mossos d'Esquadra, avui ho fa la Policia Nacional i la Guàrdia Civil. Però quan deixem de pensar la nostra lògica i ens acatem el missatge de les institucions que només si anem pacíficament no reuem l'hòstia o que sí, e que és l'estat espanyol que no és democràtic. El problema és l'estat espanyol, no, és el problema és l'estat, les institucions estatals. Llavors, jo crec que aquest missatge també l'hem de fer arribar, però no perquè, no quedant-nos a casa, baixant al carrer, estant amb la gent, discutint, sobretot lluitant, perquè quan estàs allà amb la gent veu que tu te poses el teu cos, se n'adona que ets com ell, amb idees distintes. I quan estàs al carrer, el que té el Víctor, el que dia no sé qui, la policia te carrega, també pots veure que la policia no és que carrega només a qui fa alguna cosa malament. No sé, hi ha com molt coses i llavors són una de les persones a mi que ara ve. A mi m'ha cridat molt l'atenció el que vas dir tu, no? El teu relat. Perquè
jo acabo d'arribar aquest matí, no? I però vaig veure tot allò que va passar el diumenge i el dimarts a través de la xarxa, vaig quedar-me enganxat durant tot el dia, durant tot el diumenge, i tenia diverses pantalles obertes i pestanyes, perdona, amb TV3 per la banda i diverses televisions i l'ara, etc. I m'he adonat una cosa, és a dir, que hi ha hagut dues lluites, la lluita al carrer, segurament, però la veritable lluita ha sigut una lluita que s'ha jugat en el Pla Simbol. Ha sigut una lluita d'imatges. És a dir, al final, vull dir, els torrassos sí que eren reals, vull dir, no estem parlant d'una ficció, però allò que es buscava pels dos bàndols, no, diguem, per simplificar, però és una simplificació, però és per entendre's, el bàndol espanyol i el bàndol català, era produir unes imatges, és a dir, actuar d'una manera, fer coses per produir unes imatges, és a dir, una mena de realitat paral·lela, per desplaçar la lluita en aquest nivell, en un nivell simbòlic, etc. I de fet, també el poder, el veritable poder és en aquest moment, el tenen ells que poden gestionar aquestes imatges i determinar quin tipus d'imatges cal produir o no. I per exemple, en el teu cas, els companys, és evident que no sou vosaltres que teniu aquest poder. I això crea molta frustració i jo no hi era, però jo també, ara, escoltant-te, de fet, em sona tot una mica i em va semblar tot molt estrany. En mil imatges, és a dir, aquests aplaudiments cap als Mossos i amb aquestes mans aixecades, aquest silenci que ha quedat molt bé en les imatges. Ha quedat molt bé. I, doncs jo crec que hi ha segurament una lluita que és al carrer, que és directa, però que té uns límits molt importants ara mateix, en aquest moment i en general en aquesta època, perquè hem de tenir en compte tot aquest núvol. Quan dic imatges, però no només en el sentit fotogràfic, imatge com a núvol d'informació, com pla simbòlic de comunicació. I clar, i el gran problema és aconseguir el poder, o un tros de poder sobre a la construcció d'aquestes imatges. I si ens limitem, i això és molt ambigu, no estic dient que sigui ni bo ni dolent, és una cosa que més jo crec que s'ha de tenir en compte. És a dir, arribar d'alguna manera a formar part d'aquesta dinàmica, és a dir, com entrar a formar part d'aquesta relació, d'aquesta dialèctica que hi ha entre la realitat i les imatges, perquè al final, per exemple, l'estat espanyol segurament allò que buscava era produir unes imatges a través dels fets concrets, dels actes i les actuacions de la policia, però per aquí, pels seus. Ha buscat construir una imatge, doncs construir un relat pels seus, l'electorat espanyol. I en canvi, els catalans, estic hipersimplificant, però ja m'entens, els que tenen el poder aquí a Catalunya de determinar quines imatges produir i per què, no ho feien pels seus, sinó per aquesta suposada internacionalització del conflicte. I a nivell funcional aquestes dues imatges són molt diferents. I clar, i anar a fer pintades al Corte Inglés, que és espanyol, és aire, ho sabem, però no hi cap en aquesta imatge. I cal plantejar-se com
canviar aquesta situació, perquè tu dius que hem quedat així amb la gent que no està jugant, no? És que no us donem compte que és el Cort Inglés. Sí que es donen, jo crec que es donen perfectament compte, però no t'ho deixen fer, perquè l'imatge és més... ha acabat sent molt més potent que la realitat. És a dir, és una altra realitat, no sé si m'explico. I de fet, no sé, ara tinc aquest contraste, és a dir, ara sóc aquí, presencialment, no? Estic escoltant i estic, de fet, intentant trencar la meva pròpia imatge, les imatges que vaig absorbir i arrelat, que vaig absorbir a través de totes aquestes pantalles. I de fet, vaig veure com hi havia relats diferents i semblaven mons paral·lels. Arrelat de la televisió espanyola, una cosa que, però, és que compartim el mateix, és que deia, però aquesta televisió comparteix el mateix planeta que TV3. I clar, i ara que sóc aquí amb el meu cos, estic intentant una mica trencar tot això, em dono compte, no?, de la distància enorme que hi ha entre el pla simbòlic i el pla real. I crec que, com a mínim, cal plantejar-se una estratègia, una reflexió sobre aquest tema. Perquè de tota la història és la cosa que més em crida l'atenció. Després hi ha segurament molts més temes i problemàtiques i contradiccions, però crec que aquesta és la contradicció fonamental, perquè és la més directa, la més evident. Després, clarament, podem parlar del que es vol fer, no?, amb tot aquest procés, amb la independència, i això té molta relació amb el Jordi i els altres, no?, dient abans al començament del debat, no?, que és una nació, però... la nació és la mateixa cosa com un poble, però i l'Estat, què és això? Jo crec que al final són nocions totalment arbitràries i que s'han generat en un moment donat de la història, al segle XIX, i a mi personalment em dona absolutament igual la definició de nació, poble, allò que trobo important i més, absolutament important i determinant és el que volem fer amb aquestes nocions. Ja que estem tots d'acord que són arbitràries, molt bé, doncs hem d'exercir la nostra pròpia arbitrarietat, d'alguna manera, no? I doncs intentar dirigir i construir i contribuir a la construcció totalment arbitrària d'aquestes nocions perquè es devinguin quelcom que volem nosaltres. I doncs crec que no té molt de sentit. És que l'enfrontament entre Catalunya i Espanya, però estem parlant d'un estat, estem parlant d'un poble, però és que ens estem oblidant del fet que som tots, que els pobles són tots germans. Sí, sí, és veritat, però què volem fer? Jo em trobo molt estèril. I ara canvio. Crec que aquests dos discursos, no? El discurs d'aquesta doble realitat i nivell simbòlic i carrer, per una banda, i per l'altra, el que volem fer amb aquestes nocions, que al final són com unes ampolles buides, que cal omplir amb un contingut que ha de ser construït pas a pas i en el dia a dia. Jo crec que passa per aquí, i passa per intentar dirigir el discurs cap un missatge d'alliberament, primer de tot. I sempre tenir en compte que, no sé si és bo o si és dolent, però aquest missatge d'alliberament no pot quedar-se només al nivell del carrer, que és fonamental. Però hi ha risc que del carrer no s'ho deixo primar. És a dir, si no assumim aquesta capacitat, no sé com, no sé què, és a dir, és només un plantejament general de, no sé,
arribar també a tocar altres nivells de la comunicació, del marge aquest. A ver, como se han dicho tantas cosas en este día, yo no voy a hacer un discurso, voy a hacer una pica-pica. Empezaría por tres palabras que creo que son fundamentales para poder entender de lo que estamos hablando. Pueblo, nación, Estado. Si no tenemos claro qué quiere decir cada una de estos conceptos, podemos perdernos, pero mucho. Los pueblos primitivos, es decir, primitivos en el sentido de los primeros pueblos que utilizaron el lenguaje, se definieron a sí mismos y después definieron todo lo que les rodeaba. La tierra, ríos, montañas. Y por lo tanto, los pueblos se definen a sí mismos, o sea, las naciones, o lo que nosotros concebimos hoy en día como una nación, Germania, Inglaterra, Francia, se definen en el concepto de los pueblos que la definieron a ellos, que definieron lo que los rodeaba. Eso es un pueblo. La nación viene más tarde. Y la nación tiene el objetivo de crear un Estado. Porque no tiene sentido una nación si no tiene otra enfrente. Yo no soy nacionalista. Pero ni catalán ni español. Y español en principio porque no existe la nación española. Y ese es otro debate que lo podemos dejar para otro momento. No existe. Existe el Estado español, el Imperio español, pero la nación española no existe. Es un invento de la burocracia, de la corte del siglo XVIII, XIX o XVII, que cuando se acabó la bicoca de América, tenía que justificar su forma de seguir chupando de la vaca, y por lo tanto se inventó la nación española. ¿Vale? Por lo tanto, yo en todos estos acontecimientos que han pasado en estos días, por diferentes motivos no he participado. Acompañé a mis hijos que son pequeños a una manifestación para que supieran lo que era una manifestación, y porque mi hija pequeña estaba horrorizada con los actos violentos por parte de la policía con gente que vio directamente en la calle. Y no participé por dos razones, bueno, digamos principales. Una, porque desde el mundo que aboga, con todos los respetos, yo soy partidario del derecho de los pueblos a decidir su futuro, así ampliamente. Su futuro y su vivencia día a día y su forma de organización y todo lo demás. Pero por parte del mundo que defiende o ha defendido durante todos estos años la independencia o la voluntad de los pueblos o del pueblo catalán a vivir de su manera a su manera, no he visto un discurso que me explique qué es lo que quiere una vez conseguido su independencia. Yo estaría a favor de votar, incluso siempre que me han preguntado he dicho, yo no voto porque yo no soy catalán, por lo tanto es una decisión de los catalanes, ¿vale? Pero estaría dispuesto a participar si me ofrecieran una, ya que vivo en Cataluña, una opción que a mí me pareciera razonable, por ejemplo, una república aristotélica, por ejemplo, donde los ciudadanos, las ciudades, se organizan, ¿no? Vosotros hacéis una encuesta. ¿En qué queréis que se inviertan vuestros impuestos? Seguramente que todos estaríamos de acuerdo.
educación, sanidad, atención a los mayores, dependencia, transporte público, cultura, y todo eso, ¿dónde se desarrolla? ¿Dónde se adquiere? En tu ciudad. Por lo tanto, el Estado catalán para mí es una gilipollez absoluta. Otra cosa es que los catalanes se organicen y tengan solidaridad unos con otros, los que viven en zonas donde están despobladas tengan ayudas de los que viven en Barcelona. Vale, me parece muy bien. Pero un Estado catalán, aparte, bueno, ya habéis oído al Puigdemont, ¿no? Lo primero que dijo que quería para su República Catalana era un ejército. Era un ejército. ¿Por qué tampoco he participado en esta segundo motivo? Porque, de un lado, está el Estado español, que tiene a la policía, a la Guardia Civil, al ejército, y del otro lado están los independentistas, que no tienen nada. Nada en el sentido de que las élites, cuando esto pinte mal, se exiliarán en Inglaterra, en Francia, en Alemania, en Estados Unidos, con sus buenas cuentas corrientes, y dejarán a todos los que estamos aquí que den la cara. Y yo ya tengo una edad y no tengo ganas de dar la cara por cierta gente. Y después, la lucha. La lucha, yo aquí siempre lo he defendido. Lo que a veces, y quizás, pues bueno, me he quedado solo. Estoy convencido de que la lucha violenta, hoy por hoy, es una tontería. Aunque aquí se habla de barricadas, de todo lo que queráis. Yo prefiero coger los iPads y tirarlos a la basura. Eso sí que es una lucha. El no consumir. El coger tu cuenta corriente y romperla. El ir a la telefónica y decirle, mira, yo no te voy a pagar por el banco. Tú me dices dónde vengo a pagarte, que tengo dos cuñados que están en el paro y vendrán por mí a pagar el recibo de la luz, o del agua, o de la... y crearemos empleo. Vamos a dejar de consumir, vamos a hacerle de verdad el boicot al capital. En vez de tantas barricadas, y vamos a perder, que tienen todas las armas ellos. Que es crear imatges de sang, agressions i tot això, que les produeix, però no les imatges.
imatges, les agressions, el sang, etc. per tal de que se desmunti tot això que estava passant. I aquest és el punt de diferenciació, que és que precisament no es desmunta. I això és important de veure-ho dintre de cada un dels espais on es va produir. És a dir, a l'espai de Sant Pere i Sant Pau, on hi havia unes, no sé, 100 persones o 150, no es va comptar, hi havia de les 100, posem que haguessin 110, doncs hi havia 100 que mai no havia participat en res de lluita ni res de tot això, que a més tenien unes edats que en principi no era, diguéssim, una edat per començar precisament a participar, i que a més veient les imatges que havien arribat fins allà, la gent sabia que la cosa calia malament. Totes les previsions, les meves incloses, feien que aquella gent marxés. I això no es va produir. Aquest punt de canvi, jo crec que és bàsic per entendre una mica allò. És a dir, la producció de les imatges es produeix, però aquest punt de canvi produeix en bona part després el que passa el dimarts. Perquè hi ha més coses per analitzar, el dimarts que és bueno, la veritat part així teoritzadora m'interessa molt perquè a llarg termini és la que acaba, diguéssim, d'alguna manera explicant moltes de les coses que passen a curt termini. I el dimarts hi ha els enviaments massius de desconvocatòria i tal, però la Generalitat com a tal el dia abans fa un pas que és carregar-se la vaga amb una altra cosa, que és l'aturada de país aquesta. I ho fa precisament a l'espai d'ensenyament, que és un espai on, sabent que hi ha la vaga, moltíssima gent s'apunta i d'allò, dient que sortirà gratuïta la vaga, i que no és una vaga, sinó una aturada de país, etc. En qual cosa, fa un doble joc. Se carrega la possibilitat de que hi hagi una vaga posteriori, perquè evidentment la gent ja sí que és gratis, perquè després amb una vaga més tard de 120 euros. I és així, o sigui, funciona molt d'aquesta manera el cap de la gent que pot arribar a fer vagues, però alhora també es carrega la possibilitat de que la vaga tingui unes conseqüències, diguéssim, més generalitzadores. Jo penso, molt com ha dit el Miguel, a la part final, no hi ha possibilitat d'enfrontament. Si podem fer així, la gana és els últims 10 anys a Tarragona, és molt clara, o sigui, fa 10 anys els piquets eren 12 persones, el piquet vol dir dos piquets, no, 12 persones estaven allà a l'Empire del Tàrrego, a l'última vaga hi havia centenars de persones, i no és perquè haguessin tingut fills, sinó perquè senzillament moltíssima gent havia passat a participar-hi. I està clar que aquesta última vaga, diguéssim, vosaltres feu aquesta postura de participació, però allò, la vaga ha estat desconvocada ja el dia abans, i a més, els sindicats convocats tampoc no s'atreveixen, diguéssim, a tirar al màxim la vaga aquesta. És així, o sigui, se dona en àmbits més o menys assumibles. Però jo crec que és importantíssim veure el que passa el diumenge. És a dir, una gent que funcionava per consignes, se salta algunes de les seves consignes, i a més, passa una cosa que no era previsible, perquè no era previsible, i bueno, la gent diu el que vulgui, però no era previsible, que una multitud no organitzada i a més veient unes imatges de violència salvatge que tothom ha vist ja pels seus mòbils o pel d'allò, passi a dir qui vulgui que marxi perquè aquí vindran a pegar i d'allò, i a Sant Pere i Sant Pau em sembla que van apartar una persona perquè tenia problemes de cor, i la resta de gent se va quedar allà. I això jo penso que cal veure, perquè això és un punt de trencament que se recondueix després. Però què vull dir per això? Que més enllà de la previsió que pugui fer l'Estat i el futur estat i d'allò, hi ha punts de trencament que es donen al davant i que quan els veus t'adones que no són, diguéssim, impossibles, sinó que es donen. Aquest punt concret és aquell on a un pot petar. No, perquè les oportunitats i les possibilitats estan allí. És a dir, perquè segurament hi ha una intenció per part del poder, en un sentit molt general, en un estat del poder, de tenir un control sobre la producció d'aquestes imatges.
però també aquestes imatges generen uns efectes que molt sovint són imprevisibles i molt sovint van en contra de les intencions originals. Per exemple, allò que has dit, no? De la sorpresa ha sigut que la gent no ha marxat. I això s'ha produït gràcies a les imatges, perquè s'han produït aquestes imatges de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional fotent porrassos a gent gran, nens, etc, etc, i ha sigut exactament aquesta l'imatge que va activar, que va mobilitzar i que va donar força i coratge a la gent, quan potser la intenció era absolutament el contrari. I a més, un mateix fet real, el mateix porrasso, pot generar més imatge, molt més que una imatge. Doncs, sí, és veritat, segurament, moltes vegades ens oblidem. Hi ha aquesta pluralitat i aquesta perversió, perversió no en el sentit moral, perversió en el sentit de capgirament, no? de les intencions amb les quals es produeixen les imatges, o es volen dirigir, a les direccions cap a les quals es volen dirigir aquestes imatges. I dius molt bé, totalment d'acord, cal aprofitar d'aquest punt d'indeterminació. Però sí, però el problema és que s'hem d'oblidar que aquestes imatges existeixen i hi ha un gran joc de poder sobre el control d'aquestes imatges. I també una altra cosa, si volem parlar de la lluita al carrer, és pràcticament... La derrota és pràcticament assegurada si volem enfrontar-nos directament a un estat que té l'exèrcit i té la policia, i etc, etc. És a dir, el poble català, que moltes cometes, té la capacitat, almenys avui, d'autodefensar-se. Potser fer servir les imatges seria, i és molt ambigu, n'estic totalment conscient d'això, però fer servir les imatges i intentar desplaçar la lluita tan bé al nivell simbòlic, igual pot ser més eficaç. Jo crec, per lo que he viscut de... És tot molt postmodern, això, però... Hi havia tur, no? No, parla tu, gent. Jo crec que visquem el que he vist el diumenge i altres dies, és diferent el que deia en Jordi, una altra cosa. Jo crec que quan la gent està allí present i que quan se poden donar situacions que van més enllà de les consignes, en el sentit que les persones que estaven en el centre electoral se van saltar les consignes perquè se van veure que la policia anava d'aquella manera, no perquè va veure les imatges. Perquè se va trobar amb el seu cos, amb altra gent, i van reaccionar. Això no té res a veure amb la lluita armada. Jo crec que són dues coses, dos factors completament diferents. Una cosa és que la gent resisti, baixi al carrer, sigui al carrer, faci resistència, creï disturbis al carrer, sabotatge, boicot, són coses molt diferents de la lluita armada, no té res a veure. Això és crear disturb, crear, com dir, posar la roda a les institucions perquè no funcionin normalment, diguem-ho així. I això ho podem fer sense pensar mínimament de la lluita armada o confrontació amb l'Estat, perquè, òbvio, si te confrontes amb l'Estat amb dos exèrcits, perdim, ja hem perdut, però no cal ni arribar-hi. Però nosaltres el que hem de fer és crear problemes al funcionament de la lògica estatal. Això sí que ho podem fer. I no cal atacar les persones físicament. Però sí, això se pot fer si perdim aquesta, com dir, aquesta la por cap a l'Estat i la submissió a l'Estat, perquè això també va molt. Són dues lògiques que té l'Estat, perquè nosaltres ho tenim aquí, el policia està també aquí. Llavors, superar això, per superar això has d'estar al carrer amb la gent quan veus que de veritat se creen
recolzament i que la gent supera aquesta por, llavors sí que se pot fer alguna cosa. Si no, no se donaran mai situacions interessants de trencament. Jo volia dir alguna cosa en el sentit de precisament aquestes imatges, aquesta construcció de suport a l'altre, algo que vengo observando con preocupación en el sentido de cómo afecta la subjetividad, ¿no? Entonces, en esta división de ellos y nosotros, de alguna manera, cómo ese relato construido desde el poder de Madrid, que ahora viene un espacio, ha incidido y va generando un empoderamiento. Un empoderamiento que se refleja, por ejemplo, en Reus, donde yo vivo, cada día hay manifestaciones más importantes y más violentas. O sea, está ocurriendo algo, ha tocado algo en la subjetividad de mucha gente que permite como una válvula, como un canal, algo que sale, que explota y que nos deja para explotar en la cara. En la convivencia cotidiana, es lo que a mí me preocupa. Como que hay una intencionalidad también puesta allí en reventar la convivencia cotidiana. Entonces, no es solamente que hacen falta los violines, sino que soy yo con mi vecino, yo con el de la escala, yo con el de la doncella. Eso creo que se va instalando y que es algo que no... Tens exemples de... Perdona? Tens exemples... Clar, sí, per exemple, quan surtes a fer la casolada, a ficar les casoles, ara surt una quantitat de gent que et grita qualsevol cosa. Sí. I ahir, quan parlava el Puigdemont, i que era a Reus o en el barri on visc jo, va ser una cosa horrorosa, com picaven les cassoles i com sortien al carrer. Doncs hi ha alguna cosa també que no hem de veure, perquè passa alguna cosa també que afecta la subjectivitat, que hi ha una cosa que té a veure possiblement amb la, no sé si entre cometes, perdoneu, però cultural, social, d'extracció, no ho sé, jo no ho sé, però jo estic molt sorpresa i molt espantada també, perquè ve cap aquí per trencar la vida quotidiana de tothom. Jo crec que sí que hi ha exemples, jo m'he trobat uns quants exemples habitual i gent no especialment ni més tontos, allò del mateix nivell, pots dir, d'escrits i tal, i bastants, amb el fet d'haver-se de posicionar o amb un grup o amb l'altre, realment, i bueno, doncs això pot ser, no, gent que es troba en el mig o gent que veu una part o veu en una altra, i no dic d'una banda en el sentit de la policia, sinó gent, doncs això, que si tenen crimen o tenen mai res o que sigui, no els veuen, doncs això, no? L'independentisme de canviar de bandera, no es volen ficar allà baix, però llavors aquella gent ja situa la resta a l'altra banda, ah, doncs tu estàs afavorint això. I, bueno, el que dèiem d'aquella polarització, crec que sí que hi ha molta gent que s'han trobat al mig i que realment pensa i tenen un discurs, bueno, bastant elaborat en altres coses i ha sigut difícil de parlar-ho. I potser perquè això, perquè és un tema, el que dia abans no sé qui, que, bueno, fins ara, bueno, era un tema que el Marc ho deia, no? Que bueno, estava allà i hi havia cadascú tenia les seves idees, però era un tema com alguns altres i ara s'ha obligat tothom a posicionar-se i jo sé que m'ho he trobat. Bueno, és interessant, però és interessant saber-ho reconduir i hi ha molta gent que ho ha sabut reconduir i és això, aquest fet de, bueno, si no estàs allà, estàs a l'altra banda. I bueno, crec que sí que també està passant i és important de veure-ho, que no, ni és tothom de Catalunya, ni és tothom d'allà, ni al revés. I crec que també s'ha de tindre en compte i posar-ho damunt de la taula. I en el que diem de les manifestacions, ahir llegia un article que deia, a veure si en això de que tothom així, no sé, que es garrifa una mica, no? I deia, a veure si en comptes d'estar units, acabar la gent estant unificats, no? I em va semblar com un bon concepte, que una cosa és anar units i l'altra és això, estar tots unificats.
Y yo, por eso no te rendo en corte, ¿no? Que tienes que estar pasando esto. Y una cosa que es un concepto que vamos a utilizar, i crec que és un concepte central, i no l'hem utilitzat perquè estem on estem i perquè no l'hem utilitzat normalment, perquè hem parlat d'estat, nació i poble, i no hem parlat de pàtria. Sí, sí, però no hem parlat de pàtria... Aquest és un altre ingredient. Sí, ja, sí, però jo crec que hi ha la part... O sigui, la això es dona en tots els costats, eh? Inclòs el costat de la gent que no es posiciona, però que sí que té posició patriòtica. I patriòtica vol dir ni meditada, ni pensada, ni tan sols assumida, sinó senzillament doncs, aquests que dintre de l'espai independentista diuen me posa la pell de gallina sentir los segadors o la mare de Déu no sé què, i los que de l'altre costat pues, se posa la pell de gallina quan veuen la selecció espanyola. No, són coses que no tenen a veure dintre de la construcció nacional, però sí que tenen a veure, perquè moltes de les nacions s'han construït com a pàtries. Pàtria en un sentit europeu, no d'Amèrica Llatina, que és bastant diferent i té a veure, diguéssim, amb processos bastant, bastant diferents. Això és complicat de bellugar, perquè és veritat que els exemples que he utilitzat jo, que us ho va dir el Jan Ivans, diguéssim, situen com a dues postures, no? I ja està. I com si l'anarquisme fos allò, tingués una sola postura, n'hi ha moltíssimes més, i també surten aquí, per exemple, la gent de Llibertària, que està allà i que ho compra com a d'allò, fa una divisió del món, des de fa uns anys, que és completament fora de tots els conceptes de nació, territori, coordinat, no sé què, parla d'uns conceptes que són diferents. Però són aquesta definició del món que hi ha a la gent de Llibertària és conseqüència d'un debat important dintre precisament de la gent de Berga i del poble nou, que és la que feia aquests anys, perquè ells van debatir molt això i com a conseqüència van acabar separant. Si es mira la gent de Llibertària fa 10 anys, allà posa Cantàbria, Catalunya, Comunitat Valenciana, no sé què més, i dius, què és això? Doncs aquí ara surt una estructura, diguéssim, del món i dels col·lectius completament diferent, precisament perquè intenta escapar d'aquí. I hi ha altres sectors dintre del món llibertari que intenta escapar de tot això. Però alhora, i això se veu moltíssim, sobretot quan veus situacions de crisi. El 1939 hi ha un llibre que es diu Catalanisme i anarquisme, que és del Jordi Soler, i és molt interessant perquè, a banda de tota la part teòrica, se dedica a fer una anàlisi de textos que van ser publicats a les publicacions oficials de la CNT a l'any 39. I els textos que publicaven a les publicacions oficials de la CNT el 39 són ultrapatriòtics. Però és una cosa terrible, és a dir, no permitamos que los italianos ocupen nuestra patria, vamos a defender a España hasta la última gota de sangre. O sigui, si treies les capçaleres de les publicacions i les... Estava utilitzant el mateix discurs exactament, era el mateix discurs que utilitzava l'altre sector. És quan desapareix, diguéssim, tot aquest, aquest paràbales ideològic que hi ha respecte a aquestes coses, i se va, diguéssim, a la cosa última més primària, que acaba sent els sentiments que tot això que hem anat explicant aquí acaba generant dintre de la gent. I quan hi ha la posició, moltes vegades, diguéssim, mostrada, pública, de gent que mai s'havia mostrat, això que dius de la majoria silenciosa o de la minoria silenciosa, de fet existeix, moltíssima gent no opina sobre tot això. El que passa és que a vegades quan opina, ja l'opinió no passa, diguéssim, pel cap, sinó que passa directament allò en plan... I això passa en tots els sectors, no és un tema només de... Evidentment, l'estat espanyol ha tingut més possibilitats de construcció, diguéssim, d'una d'allò afectiva i d'allò... I a banda també hi ha temes, diguéssim, d'infantesa viscuda fora de l'espai on està ara i tota aquesta història, que jo crec, i això és així, o sigui que la part, diguéssim, pensada del que seria una mica tant l'independentisme majoritàriament, aquí sí que no hi ha tantes igualtats, no aboca tant, diguéssim, al lloc de procedència com altres relats nacionals que es donen dintre l'estat espanyol. I una conseqüència d'això, directa, és això que passa a les manifestacions independentistes i que no passa als espanyolistes encara, potser passarà, però ara mateix no passa, que és la possibilitat,
la possibilitat no, la extensió de presència de banderes espanyoles. El dilluns, dimarts, el dimarts de Villalba General, jo m'he trobat unes alumnes meves que anaven amb banderes espanyoles a la banda independentista. I jo afirmo que jo tinc clar que va haver algun independentista a la Mani de Solidaritat Civil Catalana aquest dissabte a Barcelona i no sortiu. I aquest punt, diguéssim, és conseqüència també d'una construcció del nacionalisme català que no vol dir que tot sigui així, però que majoritàriament s'ha construït d'una forma que s'escapa completament de totes les previsions que havia tingut precisament Convergència quan estava construint-lo i tot el que d'altres partits quan estaven construint-lo. I té molt més a veure amb una concepció que va fer, i en aquest cas és així, l'independentisme d'esquerres. I aquí hi ha una anàlisi molt, molt, molt ben fet sobre aquest tema, i jo sé que es fa una mica raro que ho digui aquí, però que és la participació de Terra Lliure com a organització que va intentar crear un discurs independentista als 80. Hi ha un llibre del Ricard Velaregut que es diu Terra Lliure, la resposta no sé què més, està publicat ara llibres o... Bueno, Ricard Velaregut, Terra Lliure, és un llibre que hi ha, i se dedica a analitzar el discurs que l'esquerra independentista va crear al voltant, diguéssim, del fet nacional, fugint, diguéssim, del fet identitari, allò absolut, i com se va construir un... Estic parlant de l'esquerra independentista, no estic parlant d'altres parts. Jo crec que això ha sigut el discurs que ha sortit guanyador dintre d'aquesta part, perquè si no, guanyador vull dir que s'ha estès dintre de la majoria de la gent que ha participat. Si no, no s'entenen aquestes coses. El fet de la participació, per exemple, de Suma't i tota la llorquesta, això és bastant important de veure-ho situat. I és un desastre, és un desastre que el nacionalisme espanyol hagués sigut incapaç de construir-se així. Jo crec que és un desastre a nivell general, perquè jo tinc unes visions molt rares, però una de les que tinc és així, els textos teòrics de nacionalistes espanyols i catalans, bàsicament, i bascos així com a segon. I el nacionalisme espanyol ha sigut incapaç de construir un nacionalisme que no fos directament excloent. Sí, només una cosa. No, has dit una cosa que em toca personalment, saps per què? És veritat, el nacionalisme espanyol és immòbil. I en canvi, si volem anar-lo al nacionalisme, diguem, el nacionalisme català és totalment mòbil i buit de contingut. Per una raó. Perquè, primer de tot, el poble català és una barreja. És una barreja de poble. Doncs, el fonament clàssic de qualsevol nacionalisme, la terra, la sang, etc., aquí no hi cap. És un nacionalisme, i més allà del nacionalisme, diguem-ne, la identitat, parlem d'identitats. La identitat catalana es fonamenta sobretot en la llengua. I la llengua és una cosa que es pot aprendre. Jo no puc esdevenir espanyol perquè no vaig néixer aquí. Molts pares són del nord d'Itàlia, ja està, del Piemont, i res. Doncs de naixement sóc piemontès, però d'alguna manera em sento català, i perquè he viscut aquí uns quants anys, i he treballat aquí, he estudiat aquí, he après la llengua. És per això, perquè he après la llengua que em sento català de tot sobre, a mi no sé el país. I no tinc cap vergonya a dir que em sento català. No de naixement, evidentment. Però hi ha hagut un procés no només d'integració, sinó de participació. Perquè ara estic parlant català i no estic integrat, estic participant en el debat i estic participant en la llengua. I aquesta és la gran força del nacionalisme català, que és mòbil, pot ser qualsevol cosa. En canvi, el nacionalisme espanyol, què és? Els toros? El rei. El rei, què més? Això no pot canviar. I això és que li costa entendre també, estic essencialitzant, no sé, demano perdó, però els espanyols. Perdoneu si dic els espanyols, però els que es reconeixen en aquest tipus
de nacionalisme, perquè és immòbil. I no li entra al cap la idea que una nació pot ser una cosa indeterminada, que pot canviar, pot subvertir-se. I exactament, suma-te. De què estem parlant? Estem parlant exactament d'això, d'un procés no d'integració, sinó d'un procés de participació. Aquesta és la gran força i és exactament on s'hauria d'existir. I és allí el veritable missatge d'alliberament i el veritable potencial d'alliberament. Clar, però cal, primer de tot, entendre-ho i després tenir una estratègia per ampliar aquesta base de participació. Si voleu, passarà per la llengua, però no només per la llengua. També la llengua pot ser lliure, perquè al final amb la llengua es pot dir qualsevol cosa. Sempre cal un contingut. Aquesta metàfora de l'ampolla buida és la metàfora de la identitat catalana. Però depèn de nosaltres. Puc comentar una cosa? A mi m'agrada la teva reflexió perquè, mira, jo vaig néixer, tinc una situació semblant. Jo vaig néixer a l'Argentina i jo trobo que el... Sí, no, jo he marxat amb ella. El tema de que jo he notat que el concepte de nació, com s'està construint a Catalunya, a vegades fa recordar molt a lo que és el punt de l'Amèrica. El tema de l'Amèrica, perquè és una Amèrica se va construir amb pobles originaris, que són propis de la terra, i després també que s'han exclòs per immigrants de tota la terra. I avui realment no se construeix com un discurs d'un nacionalisme que té a veure amb la mitja. Sí que és cert que a Catalunya hi ha un sector de la burguesia que reclama que el nacionalisme és tipus com l'espanyol, però que després, en aquest moviment, moltes vegades és un procés molt més similar al procés d'independència entre cometes, moltes cometes, que ha passat a Llatinoamèrica de, clar, per com tu pots, una persona que és murciana, que té pares murcians, pot construir la seva identitat com a català en de pares fora del món. Llavors, això, en Amèrica, quan es va construir aquestes nacions, d'alguna manera, diguem, es van independitzar de l'estat de l'imperi espanyol o d'Anglaterra, vull dir, van tenir aquests debats, no? I d'una manera, clar, i jo trobo, a mi, per exemple, m'ha sigut més fàcil integrar-me o sentir-me d'aquest poble perquè no té una construcció molt forta identitària com potser trobes en altres parts d'Europa. I ja acabo i marxo. Potser hauríem de marxar.